I l'Arturo no. Molt bé, doncs, si us sembla, arrenquem. Bona tarda a tothom. Crec que és el primer cop que ens fem consell de barri aquí en el Casal i, per tant, ens fa molta il·lusió també compartir aquest espai que suposo que molts de vosaltres coneixeu i els que no el coneixeu doncs veieu que és un espai ple de vida i d'activitats, que crec que avui també l'Anna ens explicarà una mica tot el que passa aquí en el Casal de Gent Gran dels Penitents. Avui tenim una hora del dia amb força temes. Per una banda, us parlarem de tot el que serà el procés participatiu en el que li hem anomenat el Parc Central de Vallcarca, però evidentment no és el Parc Central de Vallcarca perquè Vallcarca és molt gran, perquè ens ubiquem, seria tot l'àmbit de transformació que tenim en el viaducte de Vallcarca i per tant allà hi ha tot un projecte de reurbanització i el que hem de fer és, doncs, en aquest procés participatiu, acabar de definir quins són els usos i quines són, doncs, les prioritats que creiem que hi ha d'haver-hi. No? El que vam fer l'anterior mandat va ser fer el planejament, que això vol dir dibuixar a on van habitatges, a on van equipaments, a on van els carrers, a on va el verd, no? I el que ara ens toca fer és posar color, doncs, a aquestes peces. No? I, per tant, si hi ha una zona que tenim verd, doncs, veure si hi ha àrees de jocs infantils, veure si hi ha alguna àrea d'esbarjo de gossos, veure si hi ha alguna zona en què poden haver-hi horts, doncs, anar acabant de complementar el que serà una de les transformacions pendents, jo crec, més importants que tenim a Vallcarca, que en tenim d'altres, però aquesta, sens dubte, doncs és important. No? I, per tant, el que ara fem és fer el projecte executiu. Un cop tenim aquest projecte executiu, serà el que portarem a licitar i a fer obres al mandat vinent. No? Però ja comencem a avançar feina i aquest projecte executiu, doncs, el farem amb participació ciutadana i després en parlarem. Després us parlarem de diferents actuacions urbanístiques. La majoria d'elles han anat passant puntualment, però totes es troben ja molt a prop d'obres. I, per tant, avui ja és un consell de barri en el que ja no parlem de coses que passaran a molts anys vista, sinó d'obres que començaran, doncs, d'aquí a poc. No? Per una banda, sabeu que ens falta acabar de connectar el carril bici d'Avinguda de Vallcarca i, per tant, aquestes obres ja estan previstes. Després hi haurà tota la transformació del que anomenem jardins en Apiferrer i, per tant, on històricament havia d'haver anat l'Institut Vallcarca, doncs això es convertirà en un parc públic, en uns jardins, i com sabeu, l'Institut Vallcarca s'anirà, doncs, al costat del Costa Llobera. I finalment, també comencen les obres de transformació... Ai, perdó, això, perdó, Costa Llobera no, al Poveda. I finalment, Costa Llobera me n'he anat a una altra muntanya no tan propera. I finalment, les obres de Plaça Farigola, que serien, no?, a l'entorn de Can Carol, doncs, que també li feia falta. I un cop haguem fet aquests punts, que entendrem anar ràpid, però segur que en tots ells voldreu intervenir, farem el torn obert, que tenim ja només anticipadament, crec que en teníem 10 intervencions i aquí ens han arribat unes quantes més. O sigui que avui intentarem anar per feina. I, per tant, això vol dir que jo no m'enrotllaré massa més. Us presento qui ens acompanya avui a taula. En primer lloc, l'Alberto Lacasta, el conseller d'aquí del barri, de Vallcarca i Penitents. També el Rufino, el gerent, i el Jordi, el director d'Espai Públic. I després tenim el Jordi Fort de Junts, el Jordi Daura de Valents, el Jordi Ferriol de Barcelona en Comú, el Marc Bosch d'Esquerra i crec que ens falta l'Arturo de Ciutadans, que no pot venir. Val. Jo, així per destacar de l'anterior Consell de Barri, evidentment les dues festes majors, la de Vallcarca i la de també Teixonera, Masfalcó i Penitents, també situar, doncs, que hem fet una actuació en l'entorn escolar a l'Escola Montseny, de l'Escola Montseny fins a Farigola, que era molt reivindicada, no?, protegir tots aquests entorns escolars. I després també hem de comentar que aprovarem qui formarà part de la comissió de valoració del concurs, en aquest cas, si no vaig errat, serà del Parc Públic Central de Vallcarca, que he parlat abans. I la proposta era que formessin part... Ah, de Can Carol, perdó. De la gestió cívica de Can Carol, perdó, això. Era que formessin part el Manuel Toribio Rodríguez, de l'Associació de Veïns Gràcia Nord Vallcarca, i l'Àngels Poblet Borràs, de l'AFA d'Escola Farigola. Per tant,
si no hi hagués cap inconvenient, aquestes dues persones se sumarien a la comissió de valoració del concurs de la gestió cívica de Can Carol. Crec que ara sí que ho he dit bé. Perfecte. I jo crec que amb això no m'allargo massa més. Crec que també tenim alguna pregunta sobre Plaçamont, si en podrem parlar després. I si us sembla, ara sí, li passaria la paraula a l'Anna Aguilar, la dinamitzadora d'aquí del casal, perquè ens pugui explicar tot el que hi passa i obrir-vos les portes de ben segur. Merci. Sí? Bueno, us miro a vosaltres, que sou els que esteu aquí. Bueno, jo sóc dinamitzadora d'aquí del casal Penitents, junt amb la meva companya Bàrbara, i nosaltres dos som les que gestionem aquest espai. Aquest espai porta molts anys aquí al barri, el que passa que des de just dues setmanes abans de que esclatés la pandèmia van fer reformes i va passar a ser gestió de l'Ajuntament, juntament amb una entitat privada que és qui gestiona el tema econòmic també i més, vale? I jo només vinc a dir-vos que ara estem immerses en un projecte d'apropar el casal al barri, no? Ja teníem molts usuaris i usuàries, però ara estem intentant incentivar activitats i tallers que realment siguin de l'interès d'aquest col·lectiu que és la tercera edat, no? Que a mi aquest nom no m'agrada molt, però bueno, se li posa així, gent gran, sí? I aquest projecte té com a objectiu això, fer d'aquest espai un espai acollidor i sobretot que sigui un vincle entre la gent del barri i nosaltres. I no un vincle com pot ser altres espais, sinó un espai que pugueu venir aquí a prendre un cafè, a petar la xerrada amb una amiga, amb un amic, sí? A més de fer els tallers. Sí? Nosaltres aquí tenim tallers voluntaris, que són gratuïts, que si n'hi ha alguna persona que sigui molt pro en algo, sí, que sigui molt bo en algo, jo la convido o el convido a que vingui a parlar amb nosaltres, sí, i teniu les portes obertes. També tenim tallers que són de pagament, que són impartits per professionals. I fem xerrades, ara tenim diferents tallers. A dalt us hem deixat això, jo veig a persones que ja són usuàries d'aquí del casal, però també veig cares noves i gent jove que potser té familiars o té amics que entrin dins d'aquest col·lectiu i res, teniu aquí la informació sobre els tallers que estem fent ara. Sí? Si us interessa, només teniu que venir, parlar amb la Bàrbara per les tardes i amb mi pels matins i res, que teniu les portes obertes. I ja està. Moltes gràcies, Anna. Perfecte. I si us sembla, ara doncs, arrenquem amb el segon punt, perquè el primer ha sigut aquesta presentació, que ens el fan l'Anna i la Marta i que ens presentarà una mica doncs, com aniran aquestes sessions participatives en aquest àmbit, també jo que ens definirà una mica l'àmbit, en aquest àmbit de sota el viaducte. Hola, bona tarda. Doncs sí, us explicaré una mica com hem plantejat el procés participatiu del parc, se diu bé? Del parc central de Vallcarca. Primer de tot, us definim l'àmbit d'aquest procés participatiu. Hem definit l'àmbit que veieu per dins d'aquestes línies vermelles. Està marcat? Sí, ara anirem per parts perquè veieu les diferents zones que tractarem. Sí, aquí tenim, veieu, marcat amb un cercle, la pista de bàsquet. Ara us explicaré la prèvia d'aquest procés participatiu, totes les sessions que van fer fa anys, els antecedents, que van recollir unes demandes que situaven aquí, en aquesta zona, la pista de bàsquet. Aquí tenim la part de la plaça central. Aquest és un espai que encara no està definit, o sigui, és un entorn bastant gran on podrem definir i tindreu veu per dir com us imagineu aquesta plaça, quins usos li voleu donar. Endavant. Sí, aquesta és la plaça del metro. La plaça del metro no serà com està ara en dimensions, sinó serà una mica més petita perquè hi ha aquí construccions al costat, però sí que podem definir com volem que sigui aquesta plaça.
I, per últim, tenim també aquests dos carrers, Gustavo Bécquer i Cambrils, que també podem fer propostes d'aquests carrers. Tenim les feixes i els sorts, que també en aquestes sessions prèvies que es van fer anys enrere ja es va decidir que es quedarien aquí aquestes feixes, aquests sorts. El que sí que podem és parlar una mica de com ens imaginem una mica la situació. La localització és aquesta, però una mica a mides, podem parlar-ne també. I ja està, aquests serien els recorreguts del parc. Ara entrem una mica més en els antecedents i el que farem a partir d'ara. Per fer una mica de memòria de tot el que s'ha fet en relació amb aquest parc, el 2014 es van fer unes jornades de participació que es deien El barri que volem, i aquí es van recollir necessitats que tenia el veïnat per donar resposta a la modificació de planejament en l'àmbit de Vallcarca. Ja el 2017 es va fer un concurs d'idees, que molts de vosaltres recordareu, per tal d'ordenar el barri de Vallcarca. Aquí es van fer unes jornades de participació que actualitzaven aquestes reivindicacions del 2014. I aquí es van arribar a uns acords que s'havien d'incorporar al projecte que guanyés el concurs. Es van fer unes sessions del treball el 2017 amb Carles Enric, que és de forma part de la Comissió Tècnica d'Urbanisme, i el 2018, al febrer, es va fer la sessió de retorn i la presentació de la modificació del planejament. Ara ja estem al 2022 i ara plantegem fer un procés participatiu per concretar totes aquelles propostes, aquells acords del 2017, ara els hem de concretar, anar més al detall. I llavors aquí podem parlar d'usos, d'aspectes físics i socials relacionats amb el context de la vida quotidiana del parc. Com a properes passes, us informem que el 2023 es contractarà l'equip redactor del projecte executiu, està previst per al febrer, i a l'octubre del 2023 es presentarà aquest projecte executiu. Aquest projecte executiu recollirà el que hem parlat en aquest procés participatiu. Aquesta és la finalitat. Com a objectius del procés, tenim comunicar i divulgar els resultats de les jornades del 2017 i la proposta que va fer l'arquitecte Carles Enric. També, sobretot, promoure un debat ciutadà per incorporar la vostra visió en el projecte executiu. Definir els usos del parc. Recollir les propostes concretes que feu en relació amb el parc i facilitar tot el seguiment del projecte. Molt bé. Així, ràpidament, el dilluns vam constituir la comissió de seguiment amb aquests membres que podeu veure aquí. La comissió de seguiment és un òrgan que vetlla pel bon funcionament del procés participatiu. No és un òrgan que entra al contingut del procés, sinó que nosaltres hi plantegem una proposta de procés participatiu i la comissió de seguiment doncs, té unes funcions en concret que ara veurem, que són emetre opinió sobre la metodologia que nosaltres des de participació hem proposat, fer el seguiment d'aquests instruments de debat que ara us explicarem el que hem proposat, emetre informes i conèixer els resultats del procés. Això que quedi clar, que no entra a valorar el contingut del projecte, sinó la manera en què fem el procés participatiu. Com a agents que implicarem en aquest procés participatiu, sobretot equipaments del barri, associacions de veïns, col·lectius i entitats del barri i de l'entorn més proper i el veïnat en general. Molt bé. Com a límits del procés, aquí s'ha de quedar clara, sempre que obrim un procés participatiu, ens agrada i hem de deixar clar quins són els límits sobre els que no podrem debatre o que ja està decidit i que ja s'ha decidit. I bàsicament en aquest procés són aquells acords que ja es van prendre a les jornades participatives del 2017. Aquesta és la base del nostre procés. Hem de partir d'aquí i els acords que es van prendre en relació amb l'espai públic són aquests que us hem indicat aquí. Es van acordar més coses, però en relació amb l'espai públic són aquests que us indiquem, que és el sòl tou i permeable, la modificació de la plaça central, que us explicava abans, l'ordenació de les feixes i noves trajectòries, nous recorreguts per dins del parc i en relació amb el barri. La ubicació definitiva de la pista de bàsquet, que ja heu vist que està a l'altra banda, sota el pont, i el model de gestió dels sorts, que això no es decideix ara. I un condicionant, ja no és un límit, però un condicionant dels acords que prenguem és l'orografia que hi ha al barri. Ja sabeu, ja el coneixeu. Molt bé, com a fases del procés hem plantejat aquestes.
La primera fase és la fase d'informació. Aquí és quan obrim el procés, el decidim. Obrirem aquest procés demà mateix. També constituir la comissió de seguiment, que va ser el que vam fer el dilluns. Aquesta presentació us la farem arribar, cap problema. La presentació que fem avui al Consell de Barri i farem una difusió amb un carretó informatiu. Ara, en la següent diapositiva, us explicaré més al detall el calendari, però aquí resumim les fases. La segona fase, que és la de diagnosi, aquí plantegem diverses metodologies per donar més opcions per participar. Hem previst una sessió oberta a la ciutadania per recollir unes primeres expectatives i farem dos recorreguts de reconeixement, un al matí i un a la tarda, unes marxes exploratòries per veure el terreny. Com a debat, a la fase de debat, aquí ja recollim les diferents propostes que heu proposat al Decidim, perquè aquest Decidim el tancarem abans de Nadal. Llavors, aquí un altre cop difonem aquestes propostes amb el carretó informatiu i es fan dues sessions de debat que seran temàtiques per grups de treball. També farem una sessió oberta i propositiva en espais de treball i, com a últim, la sessió de retorn que farem, presentarem els resultats a la comissió de seguiment, un altre cop aquí al Consell de Barri i també a la plataforma digital Decidim. Ara, aquí tenim ja algunes dates concretes. Una mica mirem el calendari. A l'octubre del 2022 ja hem fet la planificació, vam constituir dilluns la comissió de seguiment, avui presentem el Consell de Barri, i el proper dissabte 5 de novembre farem la primera sortida amb carretó informatiu. Aquest carretó informatiu, ja us farem difusió, ja us informarem, la comissió de seguiment va proposar que es fes en dissabte, i també que es fes al voltant del mercat, que és on hi ha més gent, també van proposar de pujar fins a la plaça Mons. O sigui, aquest serà el recorregut. A la fase de diagnosi, mesos de novembre i desembre, farem aquí el proper dia 14 de novembre la primera sessió oberta, on farem una presentació dels antecedents i una posada en comú de les expectatives d'aquest procés i farem dos recorreguts de reconeixement. Això que us explicava, dues marxes o recorreguts exploratoris, el dilluns 28 de novembre a les 12 i un altre el dijous 15 de desembre a les 6. Hem plantejat un pel matí i un altre per la tarda per intentar que pugui venir el màxim nombre de persones possible. Llavors, aquí al desembre tanquem el Decidim. Tanquem el Decidim perquè al gener del 2023 ja fem aquesta difusió del carretó aportant les propostes que heu proposat. També farem les sessions temàtiques, dues sessions temàtiques, també en base a aquestes propostes que vosaltres ens heu comentat. I farem una segona sessió oberta on arribarem a acords i prioritzarem aquestes propostes. I finalment, el 2023, al febrer, ja faríem aquest retorn a la comissió de seguiment en aquest mateix Consell de Barri i a la plataforma Decidim. I ja està. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Si us sembla, ara sí, obrim un torn específicament d'aquest procés. Si algú volgués fer algun comentari, crec que algú ja ens havia entrat preguntes, jo les faria ara, perquè tenen a veure amb això, i així ens poden ajudar a respondre. Darrere, sí. Hola, hola. Soc el Jordi de Som Barri i res, primer començar per un parell de consideracions i un parell algun matís sobre les jornades participatives. Recordem que tot allò va cristal·litzar en un document d'autoria veïnal, que està molt bé que també fem divulgació de les coses de l'Ajuntament, però que tot això va cristal·litzar amb el document d'autoria veïnal que vam compartir amb tots els partits polítics i que és públic. I això és important de saber. La consideració sobre la plaça central i sobre el procés que iniciem ara, jo crec que també s'han d'afegir alguns temes que estan relacionats amb això, que seria primer... i estaria bé també que informéssiu en la primera jornada que es fes de presentació de tot això, que no ho deixeu passar. Privats, majoritaris, Núñez i Navarro i Fiter.
petits propietaris, són gent que es veurà que està implicada en tot això. Vale? Segon, reparcel·lació, 2 anys i mig esperant la reparcel·lació de tot això. La fusteria està implicada i també és una qüestió per nosaltres fonamental. L'habitatge, l'emergència habitacional que hi ha al barri de Vallcarca, la qüestió dels veïns i veïnes que estan vivint en assentaments, són temes que també es veuran afectats per tot això. L'anella verda també era una promesa que estava per aquí i que, bueno, com sempre, es va deixar de banda. Però més enllà, també comentar coses que deixeu aquí que es poden intuir, però que no hi ha calendari i que no hi ha cap mena d'informació. El Parc d'en Api Ferrer, calendari de l'Institut sobre les obres d'urbanisme o urbanització de la part del Parc de Can Carol, les escales mecàniques, l'antena, són moltes coses que se li haurien de donar com a mínim algun tipus d'informació. Respecte a el que és pròpiament el procés que iniciem. Són neguits i són preguntes, també. El primer neguit és si és només una qüestió de decisió sobre la morfologia dels carrers i les places, alerta, perquè això pot generar bastanta frustració en associacions de veïns i en veïns i veïnes que estan participant d'aquest barri des de fa molt de temps. I aquí és on està, per mi, una de les grans preguntes. Es parlarà de gestió d'espais? Es parlarà de com organitzarem l'espai públic? Segona qüestió, la relació entre les sessions i el decidim. Dieu, obrirem el decidim, però obrim el decidim per decidir què? Seran qüestions obertes, com ens hem trobat moltes vegades, si hi ha un altre barri que decideix una altra cosa o que fa més participació, es deixaran de banda les qüestions que nosaltres anem treballant sobre la taula. I tercer punt, alerta perquè se'ns venen les eleccions i no és res nou. Portem ja molts anys, molts mandats i moltes situacions desagradables amb aquests temes. Llavors, hi haurà un calendari de tot això, però que sigui un calendari seriós que vagi, si es retrasa alguna sessió, si veiem que la participació és complexa, ho deixarem penjat o complirem tot el calendari? I això té a veure amb el compromís polític. Quin és el compromís de totes les forces polítiques amb això? Si no us agrada, ho deixareu de banda? Es boicotejarà si no ens agrada? Jo crec que aquestes serien les 3 qüestions per mi fonamentals. Gràcies. Val, no sé si hi ha alguna altra intervenció. Doncs sí, les anem agafant. Hola, jo sóc l'Emma Sarri, que vaig també entrar una pregunta. Era sobre la pista de Vallcarca, que sí que aquí ens heu explicat la seva nova ubicació, però actualment es troba en bastantes males condicions. Sobretot hi ha unes tanques que estan bastant trencades i és per saber, bàsicament, si en algun moment, durant aquest període que no es mou la pista de Vallcarca, s'arreglarà o es farà alguna cosa al respecte. Aquí davant hi havia una altra veïna a acompanyar. Hola. Mira, a veure, amb el planell aquell que heu posat al principi, heu parlat com de 4 zones, que una era de la pista, l'altra, si no recordo malament, la plaça del metro, l'altra era la zona d'Horts i Feixes, i l'altra em sembla que era carrer Becker i Cambrils, que en aquest cas heu dit que es farien coses, però clar, què vol dir que es faran coses? Perquè si hem de, per exemple, participar d'alguna manera en el decidim o com sigui, serà sobre la base alguna cosa, no? Perquè bueno, la pista de bàsquet, doncs, bueno, ja està clar que va allà. Bueno, la qüestió de la plaça del metro, ja sabem que hi ha un tros que es construeix, hi ha la qüestió de la fusteria i una miqueta el que hi ha al voltant, però a mi m'ha sorprès això de farem coses a Gustavo Becker i Cambrils. O sigui, m'agradaria, si poguéssiu concretar en algun moment, una miqueta més, què són aquestes coses, no? Val. Doncs, no sé si hi ha alguna més. Si no, responc. Val. Jo, bueno, completament d'acord, que jo crec que hem de citar el document d'autoria veïnal. El document d'autoria veïnal després es va, podríem dir, concretar de la millor manera possible en un MPGM, però jo crec que hi ha, o sigui, els dos documents, el formal administratiu és l'MPGM, però evidentment
el que dona el marc i el que dona la potència és el document d'autoria veïnal, no? I després, jo ho simplificaria molt. Això ens fa un projecte executiu d'aquest àmbit i l'Ajuntament, en comptes de fer-lo, presentar-vos un dia i que el debatem, el que diu és, jo abans de fer-lo us vull preguntar que em feu vosaltres totes les aportacions possibles. Va d'això, ho dic perquè així situem les expectatives justament aquí i no generem frustracions ni comencem a col·locar temes a un espai que no. Això el que és l'Ajuntament, com heu vist abans, no? L'any que ve redactarà el projecte executiu per tenir-lo llest per poder començar obres d'aquest àmbit, no? Llavors, abans de fer aquest projecte executiu, fem tot aquest procés d'escolta veïnal, de consulta veïnal, per recollir moltes propostes. Per tant, aquí no parlem de què passa amb les reparcel·lacions, aquí no parlem de què passa... Tot això, vam convocar una reunió d'urbanisme, crec que va ser al maig, i en podem tornar a convocar una altra quan les coses vagin avançant, o podem venir al Consell de Barri, o podem tenir mil espais per parlar de mil coses. Avui parlem del carril de Vallcarca, de la plaça Farigola, hi ha ordres del dia que podem anar muntant des de la Comissió de Seguiment del Consell de Barri, des de sessions de treball. El que està bé és que cada espai sigui funcional i, per tant, aquest procés té una funció que és donar eines a l'equip redactor del projecte executiu perquè facin el millor projecte executiu possible, i aquestes eines són la veu dels veïns i les veïnes, no? I després intentaré complementar amb l'última intervenció que també tenia a veure amb això, no? Aquí no entra gestió d'espais. Quan aquest projecte arrenqui, quan aquest projecte, segurament, doncs si el 23 estem redactant, el 24 estem licitant i quan són obres, el 25 estem d'obres, doncs segurament tenim molt temps per acabar de veure l'any 25, l'any 26, com seran els diferents espais de gestió en funció de com s'hagin configurat. Si avui ja, ho dic perquè, com que encara no sabem quins seran els espais de gestió, quan sapiguem quins són els espais de gestió, després parlarem de com es gestionen, no? I després és morfologia, clarament, però, o sigui, a vegades un podria pensar que la participació ha d'estar a una fase més avançada. Nosaltres vam començar la participació a l'hora de dibuixar planell on anava un habitatge i on anava un espai públic, no? Ara aquí el que comencem a ficar és quins elements volem que hi hagi en aquest espai públic, no? I com volem que sigui, com, si volem que hi hagin horts, on els volem ubicar, com volem que funcionin. Podem parlar de temes de vegetació, podem parlar de molts temes que tenen a veure amb la constitució de l'espai públic. Jo us podria ficar un exemple més recent. En el projecte executiu de Basseria estem debatent la plaça del Mercat, que està just a l'entrada, com ha de ser aquesta plaça. I estem fent una sessió en la que diem on van els bancs, on va l'arbrat, on van les jardineres. És d'aquestes característiques, no?, el que estarem parlant, i per tant no estem debatent el mercat perquè això ja ho vam fer abans, i ara estem debatent doncs la plaça, no? I és en el punt en el que ens trobem. Llavors, la pista de bàsquet. La pista de bàsquet, com veieu aquí, ara m'aixeco, aquests àmbits que no agafem és perquè aquí van construccions d'habitatge, no? I coincideix que un d'aquests àmbits on van construccions d'habitatge és on hi ha la pista actualment, no? I per tant ja vèiem que la pista s'havia de moure. La pista inicialment, la primera idea que va aparèixer era ubicar-la amb la qual cosa el parc central de Vallcarca es deixava molt condicionat per l'aparició d'una vista, no? Quan ho hem estat estudiant i també ho hem parlat amb els usuaris de la pista, vèiem que la ubicació a sota el pont ens fa guanyar dos elements. Per una banda, separem la pista de la proximitat amb els habitatges, que sabem que les pistes de bàsquet a vegades poden generar sorolls i molèsties. I per l'altra banda, aquest espai central, que és un espai, segurament com a espai públic, doncs molt potent, no està tan condicionat a una pista que marcaria molt la seva dinàmica, no? I per tant, si jo ja col·loco una pista, passaran poques coses més en aquest espai central. Per tant, veiem molt interessant, i això sí que ha sigut una proposta doncs, que plantegem d'inici, perquè creiem que pot donar molt de joc, que tinguem tota una plaça central en la que puguem imaginar des de zero, no? I per tant, jo crec que aquí tindrem, en aquest procés participatiu, molt recorregut per fer, no? Llavors, pel que fa als temes de condicionament, la idea és el 14-15 de novembre que fem la reparació, sí que està previst, i això ens va molt bé que amb els usuaris molts cops ens aviseu vosaltres, també a vegades ho detectem nosaltres, i estem acabant de tancar el projecte definitiu de la pista, que també el presentarem aquí en un Consell de Barri o a una sessió que toqui, perquè no podem tardar massa, perquè si arrenquen els habitatges ja necessitem tenir la pista alternativa en marxa, no? I per tant, sembla que la pista anirà més ràpid que els habitatges, com ha de ser,
per no quedar-nos sense aquest equipament esportiu o aquest espai esportiu doncs, que té tant ús. No? Llavors, el que deies ara, jo crec que tens part de raó, que és veritat que aquí no venim amb una proposta inicial que esmenem. Això és, si sí que tenim el planejament, que crec que ens ubica on hi ha un carrer, on no hi ha un carrer, on hi ha un verd, on no hi ha un verd, o sigui, tenim una proposta de partida, però avui aquí no venim, o aquest procés no arrencarà amb una secció del carrer, amb una amplada de voreres, amb una tipologia d'arbrats, amb una no estarà tan avançat, perquè això seria el projecte executiu. O sigui, us fem participar una miqueta abans que això, però estarem fent exactament això. Per tant, és veritat que és una consulta més propositiva que no tant d'esmena a una proposta. Això també passarà. O sigui, quan tinguem el projecte executiu, evidentment us farem un retorn i dirà l'hem encertat, en alguna cosa ens hem equivocat molt i hem de refer i allà tindrem un espai que ja serà més operatiu, no? Per ja entrar en una lògica de dir, ostres, doncs quan ho vam parlar, jo ara que ho veig m'ho imaginava completament diferent i ara ho plantejaria diferent. Bueno, aquest espai també hi serà en aquest moment, no? Però és veritat el que apuntes que no us estem proposant ja un projecte i diem, mira, en dos mesos l'esmenem i el portem. No, estem a l'inici de fer aquesta redacció. Però que és molt interessant, eh? O sigui, tots els equips redactors ens diuen que per un despatx d'arquitectes que ha de començar a fer un projecte així, un espai d'escolta veïnal doncs li és molt potent a l'hora de poder afinar, perquè després no ens trobem un projecte executiu que s'ha anat allunyant d'allò que tothom tenia al seu cap, no? I per tant, és cert que estem encara en una fase en el que no tindrem aquesta proposta tan consolidada, però sí que partirem d'un planejament que vam acordar àmpliament, jo crec, que a l'anterior mandat. I no sé si voleu obrir un altre torn per si algú volgués alguna aportació més d'aquest punt. I el compromís de tots els punts que s'han dit que es volen tractar, busquem l'espai i tractem-los, eh? Vull dir, no... Sí. Pues sí, ahora luego hay más puntos, sí. Pues si te parece, avanzamos, porque tenemos que llegar a la pregunta que tiene usted, seguro. Fem ara els tres projectes urbanístics. Els fem tots del tirón per anar ràpid. Obrim un torn, que és el carril bici, Ana Pifarrer i plaça Farigola. I després sí que entramos a los puntos y usted seguro que la tenemos aquí para que pueda intervenir. Bona tarda a tots i a totes. A veure si anirem canviant. Vale, perfecte. Jo us explicaré tres actuacions que comencen de forma imminent totes tres. Totes comencen el mes de novembre. A partir de la setmana que ve, en algun dels casos, ja tindrem treballs en marxa. El primer de tots és el carril bici de l'Avinguda Vallcarca. El carril bici de l'Avinguda Vallcarca va des del carrer Esteve Terrades fins a la plaça Lesseps. És el tram que quedava per enllaçar amb dos carrils bici que ja es van executar. Un primer que anava des de la plaça Alfons Comín a través del carrer Esteve Terrades fins a l'Avinguda Vallcarca i un que anava des de Esteve Terrades a través de l'Avinguda Vallcarca fins al passeig de la Vall d'Hebron. A nivell de secció, en aquest tram de l'Avinguda Vallcarca, el que estarem fent és reproduir el mateix carril bici tal com el tenim en el tram que es va executar. De Besòs a Llobregat estem parlant de la vorera, un carril bici de pujada, un carril bus de pujada, un carril de circulació de pujada i un carril de circulació de baixada. Aquesta secció tipus que us acabo de dibuixar va patint algunes modificacions al llarg del tram perquè, per exemple, aquest primer tram que estem veient a baix de tot, que és davant del refugi de les obreres, no hi ha carril de baixada, és el tram en el qual els carrils tots pugen i s'incorporen a Bolívar. En aquest tram us vaig passant una successió d'imatges en la que es va veient el carril bici en tota la seva longitud. En aquest tram es respon a la secció que us he comentat, carril bici, carril bus de pujada, carril de pujada i carril de baixada. En algun punt en concret, com veiem aquí davant del carrer Medes, donat que hi ha un sobreample, podem recuperar un carril de càrrega i descàrrega i una posició per contenidors. Aquesta secció es manté fins al viaducte de Vallcarca i fins a arribar a Esteve Terrades, on enllaça amb els carrils bici existents i, per tant, estableix una continuïtat amb aquesta xarxa de carrils bici. Aquest projecte comença ara el mes de novembre, són tres mesos d'obres. Aquesta és una miqueta les seccions que us he anat dient en els diferents trams. Aquest és el tram de baix, us poso un tram intermig. La veritat és que miro... Així. Si cal, torno a fer una miqueta el repàs del carril bici des de baix fins a dalt, amb aquesta imatge una mica més gran.
en la qual, insisteixo, la secció es manté uniforme tot el llarg i reprodueix la mateixa secció de carril bici que tenim avui al tram de l'Avinguda Vallcarca, des d'Esteve Terrades fins al Passeig de la Vall d'Hebron, amb un carril de pujada segregat en el costat Besòs i un carril inscrit compartint el carril de baixada. D'acord? L'últim punt que us volia explicar és que, vinculat a les obres d'aquest carril bici, però amb un calendari posterior, es preveu la implantació de nous passos de vianants a l'Avinguda Vallcarca. És una qüestió simplement de gestió administrativa. Eren dos projectes que no es podien fer alhora. El projecte del carril bici de l'Avinguda Vallcarca està dotat amb els pressupostos europeus Next Generation i aquests passos de vianants no podien entrar dintre del mateix període de temps, però això s'executaria un cop finalitzem les obres del carril bici i es deixaran preparats per poder executar aquests quatre nous passos de vianants. S'està estudiant la possibilitat d'incloure un cinquè al voltant del viaducte de Vallcarca, però per qüestions de mobilitat sembla molt difícil i, per tant, de moment no us l'hem inclòs. Treballem amb aquests quatre nous passos de vianants que donarien permeabilitat Besòs Llobregat a l'Avinguda Vallcarca. Segon projecte que us venia a explicar és la urbanització. Després, a veure, puc compartir amb vosaltres la presentació. Si voleu, us explico. Parles dels passos de vianants, en concret? Vale, aquests passos de vianants són quatre passos de vianants, un a la baixada de la Glòria costat muntanya. El dia d'avui només hi ha el del costat mar i, per tant, n'apareixeria un altre al costat muntanya. N'hi hauria un altre a la Cruïlla amb el carrer Medes, al costat mar de la Cruïlla amb el carrer Medes. N'hi hauria un altre a la placeta del metro, un que va haver durant les obres dels edificis d'habitatges que es va posar provisionalment, ara el consolidaríem definitivament, i n'hi hauria un altre davant de la sortida del metro que ja hem fet nova a la Cruïlla amb Gomis, on hi ha l'ascensor que et puja fins a la República Argentina. Aquests serien els quatre passos de vianants i hi hauria un cinquè que miraríem, estem estudiant, a veure si el podem col·locar davant d'aquesta pista de bàsquet que estàvem esmentant, que és just passat el viaducte de Vallcarca. D'acord? Donat que aquestes són unes obres que potser començaríem al mes de juny, més o menys, podríem venir en un Consell de Barri a principi, si quadra, o en alguna sessió de treball podem explicar-vos aquests passos de vianants, com al final cristal·litzen. Segon projecte que us volia explicar és la urbanització dels jardins d'Anna Piferrer, aquí a la Cruïlla de l'Avinguda Vallcarca, amb el carrer Anna Piferrer. Recordar que venen justament d'un procés participatiu que es va fer a finals del mandat passat, en el qual es va treballar els diferents usos que es podien donar a aquests jardins. La seva ubicació és aquesta d'aquí, on amb aquesta imatge, amb aquest zoom més gran, el que vull que veieu és no només la posició del jardí, sinó que s'estableix com un node de comunicacions entre l'Avinguda Vallcarca i el carrer Anna Piferrer, però també amb el carrer Cèsare Cantú. Després, amb les rampes interiors que hi ha en el Pere Virgili, on també hi haurà una connexió, que alhora porten al carrer Otília Castellví. De manera que aquest nou parc, alhora, genera unes comunicacions interiors al barri que fins avui estaven tallades, estaven sesgades. Si fem un zoom una miqueta més petit, podem veure una miqueta aquesta primera distribució del parc que es treballa amb tres plataformes. Una plataforma inferior, la més propera a l'Avinguda Vallcarca, que és una mena de bosc urbà, és la zona més verda, és la zona pensada molt més en clau de vegetació. Una plataforma intermitja, a la que també s'hi pot accedir per rampes i directament des del carrer Anna Piferrer, que és més lúdica, és on estan les zones de joc, hi ha unes pistes de petanca, hi ha tota una sèrie de tobogans que aprofiten els desnivells entre les plataformes per disposar-se en aquest espai. I, finalment, la part de dalt, acompanyada per unes grades, és una zona més d'activitats, on s'hi poden fer actes, on es poden fer actuacions, on es poden fer, aprofitant aquestes grades, qualsevol activitat on necessitis públic. Aquesta és una miqueta, una petita secció a baix i una visió en 3D a dalt, on es poden veure aquestes tres plataformes que us he anomenat, el bosc urbà, l'àrea més lúdica i l'àrea de col·lectivitats o d'esdeveniments a la part superior. Doncs us ensenyaré alguns renders de com esperem que s'expressi aquest parc un cop estigui finalitzat. Aquesta és la part de baix, des de l'Avinguda Vallcarca, on el primer que tenim en primer pla és aquesta zona de bosc urbà. I aquesta seria una visió entrant en aquesta zona de bosc urbà, que és una zona molt més d'estada, en un entorn, estem parlant de paviments tous, estem parlant d'arbrat de local. Aquesta seria la plataforma intermitja, on en un fons estem veient els tobogans que aprofiten els desnivells, aprofiten els talusos per disposar-se
sobre aquests espais. També hi ha zones d'escalada o de grimpar dels infants. I, finalment, aquesta part de dalt, que us explicava que és més d'esdeveniments o d'actes col·lectius, on s'aprofiten aquestes grades per poder fer de visió sobre el que succeeixi. Finalment, l'últim projecte que us venia a explicar breument, i hem tingut ocasió d'explicar-lo en altres sessions, és la urbanització de la plaça Farigola. És la plaça que hi ha adjacent al casal de Can Querol. És una actuació que es preveu en dos parts molt diferenciades. Una part molt propera al casal, que és la que dona condicions d'accessibilitat i absorbeix tots els desnivells que a dia d'avui té el terreny. Els que ho tingueu present recordareu que és un espai a una mica de desnivell entre el casal i el terreny i el carrer Farigola i el carrer Cambrils. Doncs aprofitem aquesta meitat superior de la plaça que veu en aquesta imatge per fer les transicions, per fer els accessos accessibles, amb paviment dur, amb plantació de nou arbrat, i doncs tota la meitat que en aquest costat és la part de baix, és la plaça tal com està avui a nivell de terreny natural, permeable, el mateix arbrat existent. Evidentment, tota la plaça actuem amb condicions d'urbanització de la ciutat de Barcelona. Per tant, nou enllumenat, noves recollides d'aigua, xarxa de reg per al seu arbrat, les condicions d'accessibilitat garantides amb les pendents de les rampes, amb baranes quan correspongui per les escales, amb cadires i bancs, amb una font, tot això donant una miqueta aquest doble caràcter de la part més tova del costat de baix que veieu i aquest caràcter més de sòcol del casal de barri a la part de dalt. I per aquí estaria jo. Doncs, si us sembla, obrim també un torn sobre aquests tres projectes i després ja anem a les consultes veïnals que ens heu fet arribar. Doncs, arrenquem aquí davant. Una pregunta molt concreta. La plaça Farigola, la tanca que hi ha ara perimetral, que està que cau a trossos i està fet un desastre, què fareu? Vale. Darrere crec que hi havia una altra veïna. Ara responem tot. Hola, buenas tardes. Yo quiero saber si algún día vamos a tener la escalera de aquí, de Valcarca, de subida y de bajada. Porque la calle Ana Pi Ferrer es subida y es muy pendiente. Y la gente mayor tiene que venir a dar la vuelta siempre por aquí para bajar. Y yo creo que nos hace falta una escalera de bajada. Y después tenemos aquí una plazoleta que nos han puesto unos bancos con madera de ser del tren. Y la gente aquí es muy bajita y todavía está con sillas de tacatacas. Y no se pueden sentar porque los pies no le llegan al suelo. Y luego la espalda tampoco no pueden recostarse. Y entonces tienen que estar en las sillas del taca-taca y se cansan. Y yo creo que tantas sillas que han puesto por la calle para abajo que no hacen nada, y aquí podían poner unos bancos más cómodos para la gente, que aquí hay mucha gente mayor. Y yo tengo vecinos que dicen, no bajo a tomar el sol, dice, porque no me puedo sentar en el banco. Los pies no le llegan al suelo y después no se pueden respaldar para atrás. Y yo creo que eso es muy necesario, porque estamos muy dejados aquí. Sobre todo la porque luego otra cosa, los carriles estos de bici son de subida y de bajada, ¿no? Este es de baja, pues baja. Y yo le digo que vamos a tirar la basura y el otro día han tirado una amiga mía y la han tirado y no se paró siquiera con el patinete. Y le dije, no es de bajada. ¿Y sabe lo que me ha dicho? Viaja a la casa. Y yo voy a tirar la basura. Y ya le dije, como vaya a tirar la basura, me baja uno. Con esa velocidad, lo que le tiro es la basura adelante. Porque ya está uno harto. Digo, estás reciclando las cosas, estás tirando las cosas en el container y luego sales del paso peatones y como los containers están tocando al mismo carril, pues te llevan puesto. Y le dije, hay un letrero ahí que pone prohibido bajar. Y dice que no hay ningún letrero. Y hemos bajado a la urbana, y se lo dije a la urbana, porque habían tirado a mi amiga, y dice, ahí no hay ningún letrero. Digo, pues mire, llama usted a su compañero, venga usted a acompañarme y verá el letrero que pone no bajar. Y si bajaran con cuidado, podían bajar. Pero es que bajan a una velocidad que la cogen, la tiran. El otro día tiraron a un señor. Pues no se para nadie a levantarlo. Y yo eso pienso que lo tenían que solucionar. Y sobre todo lo de la escalera. Lo de la escalera es esencial. Los bancos estos que hay aquí,
Me dijo una vez, vino aquí un señor, un regidor, no sé quién era, dice, serán de diseño. Digo, pues llévalos a la Plaza de Cataluña, que allí pasa mucha gente, y que le hagan fotos. Digo, porque aquí lo que necesitamos son cómodos. Perfecte. I nada más. ¿Vale? Fem una cosa, mantenim-nos en aquests tres projectes, perquè si ara obrim el torn, el farem desordenat i després ja anirem entrant a tots els punts. Eh? Si és algú sobre el carril bici, els jardins de Napi Ferrer i plaça Farigola, endavant. No, jo simplement preguntar sobre l'urbanització de la plaça Farigola, quin és el calendari d'execució, perquè teòricament hauríem d'haver començat i no ha començat, i bueno, quan s'executarà, no? Jo dues coses molt ràpides també, de Can Carol, l'accés que surt cap a Farigola, que no sé, ho hem parlat algunes vegades, em sembla recordar, suposo que està subjecte a l'anella de serveis, però aquell accés que molts nens que juguen a la plaça poden sortir corrents, s'hauria de, no sé si de tenir previst, si teniu previst algun tipus d'element que redueixi aquesta possible sortida cap al carrer Farigola fins que no es faci l'anella de serveis o fins que, perquè els cotxes pugen a gran velocitat, tot i les mesures que s'han pres. I l'altre és el calendari de Napi Ferrer. No sé si l'has comentat o el calendari... Ja està. Mireu, jo vull fer una queixa molt ràpida. Sempre que sento parlar d'intervencions urbanístiques, tremolo. Perdona. Tot i que aquesta em sembla força bé, també us ho he de dir. A veure, jo he viscut al carrer Veciana, que era de doble sentit, i ara tota la gent que vivim a Capellades, Montornès, Plaça Munts, Palou, hem d'anar fins a passeig de Vall d'Hebron per poder accedir. I si volem anar a Barcelona, vull dir, si volem accedir a l'Avinguda Cardedeu, tenim un angle per girar de 45 graus que si passa amb cotxe és impossible no picar les rodes. Vull dir que abans anàvem des de Vallcar, que podíem entrar per l'Avinguda Capellades i anar per tot a dalt, i ara hem d'anar obligatòriament al passeig de Vall d'Hebron, i em sembla una passada. Ja m'he queixat. Bona tarda. Sobre, ara que heu parlat de Napi Ferrer i del carrer Gòlgota, que volen les escales de baixada, que sí que ens fan falta, voldria saber com tenim la proposta que et vaig fer a l'any 16 sobre l'amplada de la vorera del carrer Betània. Jo us demanaria... No obrirem tot... Estarem tots aquí apuntats, però si ara ens els obriu tots desordenats, ho dic perquè intentem tancar aquests tres... Ja m'espero. Exacte, és que els tenim, vull dir que no us preocupeu. Sí, endavant. Hola. Hola, sóc en Sebastià. Una pregunta molt concreta sobre els jardins de Napi Ferrer. Si jo vinc amb el carro de la compra amb el metro, quants esglons tinc de pujar per anar al carrer Cala Alegre? L'accés per anar a César i Canto. No, tu també volies preguntar alguna cosa. Sí, sí, aquestes, això, que sembla que siguin tot grades, que antigament havien dit que hi hauria inclús unes escales automàtiques. Perquè, esclar, la gent allà surt, van a la Gran Quirón, van al Parc Virgili, tots els pavellons que entren per dalt, i és un projecte que jo ja tinc el cabell blanc i es vull dir que allò es faciliti l'accés amb escales automàtiques. I ara aquí sembla que només he vist com unes grades. Gràcies. Hola, ja. Jo vinc a parlar una altra vegada del carril bici, perquè jo crec que és un conflicte molt important, perquè la meva dona que treballa a la Diagonal, que fins ara agraïm molt el fet que es pugui fer aquesta connexió, perquè finalment doncs, podrà ser útil, no agafa la bicicleta i la té. I la té i no la fa servir perquè el carril de baixada és il·legal baixar per on està el carril bici actualment. I algú, no, perquè com m'indica la senyora, ben bé, només és un carril de pujada, el carril bici per l'Avinguda Vallcarca. I senyala que el carril de baixada és un carril de 30. Jo no sé si algú s'imagina en aquell carril de baixada algun cotxe baixant a 30. Jo no n'he vist cap. Val? Tots baixem a una velocitat superior. Llavors, pretendre que el carril de baixada de bicicleta sigui el carrer principal, no hi ha cap pare en cap fill petit que vagi en bicicleta, que s'atreveixi a baixar per l'Avinguda Vallcarca com pel carrer principal. Jo em penso que aquí hi ha un error de disseny bastant, bastant notable. El carril de bici, que jo sóc un superdefensor de la bicicleta, hauria de servir per pujar i baixar i aïllat de la circulació dels vehicles, perquè si no, ningú, cap pare o cap persona que no tingui una habilitat molt gran amb la bicicleta l'agafarà el carril bici, la carretera principal.
I aquest és un problema greu de comunicació del barri amb tot el centre de Barcelona. Perdoneu, molt ràpidament, sobre el tema d'urbanització del Passar Farigola, m'he deixat de dir que quan dieu el tema, ja ho he dit moltes vegades, però que ens preocupa molt des de l'Associació de Veïns Som Barri el tema del terreny tou i permeable. Dieu que serà igual. Igual vol dir igual, perquè si no ens agradaria compartir, que compartíssiu abans de fotre una cagada monumental allà i que es convertim en una plaça dura, aquest tipus de terreny permeable o quines mostres hi han o quina tipologia de ventall i de com es diu això, de sauló o del que sigui. Vale, no n'ha fet més, perquè si n'ha fet més ens deixarem alguna, però vaja, crec que Jordi, tu tocarà una part important perquè moltes cosetes de Can Carol, també dels jardins de connectivitat i de més. Jo en faré només dos que tenen un àmbit que potser no és tan tècnic. Sobre les escales de baixada i de pujada que ens demanàveu, no? Jo crec que estem completament d'acord. Crec que aquí tenim part dels veïns que després també parlaran sobre unes escales, no? Com són les escales de baixada de la Glòria, que també demanen que pugui haver-hi escales de baixada. Perquè us fa una idea, el projecte de les escales de baixada de Glòria, que és un projecte d'escales de pujada, són 5 milions d'euros. Ho dic perquè en ordres de pressupost hem d'entendre que tindrem sempre a cada mandat un pressupost limitat per anar fent inversions. I per tant haurem de veure, quan tinguem aquest pressupost, com ho prioritzem de la millor manera possible, no? I és cert que si ara féssim un repàs a tota la zona nord del districte, trobaríem molts carrers amb moltes necessitats, en alguns, fins i tot, que encara no tenen escales de pujada, no? Que ara algú deia, escolta, i com farem les de Napi Ferrer? Si allà no tens... I en alguns que ens faltarien les de baixada, com bé dèieu. Una cosa que és més econòmica i que sí que s'està començant a estudiar, i jo seria el primer que estudiaria en aquest cas, és la reversibilitat. Per tant, jo crec que una cosa que podem mirar és si es pot introduir la reversibilitat en aquestes escales, que evidentment és una millora tecnològica que no és tan cara i que ara s'està extenent bastant a bastantes escales de la ciutat. O sigui, moltes escales que només eren de pujada, ara s'estan passant a que puguin ser reversibles. Però sí que m'agradaria situar, perquè ara estem acabant el mandat, per tant, el pressupost està tot ja a màquines. Quan arrenqui el proper mandat, haurem de decidir quins són els projectes que prioritzem. Llavors, en allà és on haurem de veure, doncs, si ens toca fer escales, on les posem i si són de baixada, si són de pujada, si són de baixada i pujada, si són reversibles. I, per tant, és molt important això que ens esteu ara apuntant, de dir, escolta, aquí tenim una necessitat. Jo us avanço que n'hi ha forces de necessitats d'escales, perquè i que és un projecte que és força car, no? I per tant també haurem de dir, ostres, per dir alguna cosa, no? Crec que els jardins de Napi Ferrer tenen un pressupost de 2,5 milions. O sigui, Sí, no. En tota la ciutat se pot... Sí. Però, no, si jo... Tantes com podamos, però per que t'hagas una idea, baixada de la Glòria són 5 milions. Sí, que estic... Si se'n posen a tota la ciutat, això no hi ha cap dubte. Baixada de la Glòria són 5 milions d'euros, a Napi Ferrer són 2,5 milions. Perquè entenguem les proporcions de la dificultat, o sigui, del cost, que són cars, que un no es pensa el car que és posar escales, que no vol dir que no se n'hagin de posar, eh? Jo no digo que no se tenga que poner, però si al final podemos poner dos, nos va costar decidir cuáles son esas dos, no? I ara hi ha una gente que pide que claramente, donde se ubiquen unas de bajada sea en Bajada de la Glòria, y llevan mucho tiempo peleando por ello y hoy creo que incluso no podrán intervenir. Sí, i Golgota s'estava estudiant, jo crec que hem de mirar la reversitat, després el Jordi, jo crec que ens pot esperar més. I l'altre tema, el tema del carril bici. Apuntes una realitat. A Gràcia sí que és veritat que som un districte amb molts carrers ciclables, que no tots ho són, com bé apuntes, que vol dir que anem a 30 o menys, no? I per tant, en número de carrils bici, de quilòmetres de carril bici segregat, en tenim pocs, en número de carrers ciclables, en tenim molts. No sempre podrem col·locar un carril segregat, o sigui, per exemple, a Pi Margall va ser un dels debats forts que vam tenir, si el de baixada el fèiem segregat o l'integràvem, i això ens permetia guanyar verd, i per tant allà al final l'aposta que es va fer va ser més per integrar-lo i guanyar verd, i llavors, com bé apuntes, si s'integra o aconseguim que els 30 quilòmetres sigui una realitat o no serveix per res. Llavors, vaja, jo crec que aquí el repte que apuntes és clar, de dir, o això passa a ser una realitat o llavors hem d'apostar pels segregats perquè no es compleix que pugui ser ciclable. Per tant, jo completament d'acord amb tu i ho entenc perfectament. L'únic que no sempre els podrem fer tots segregats. També hi ha Gràcia, segur que ens passarà que haurem de fer-ne d'integrats. Jo, si us sembla que el Jordi
es posi tot el que pugui de totes les puntes més tècnics. Jo crec que calendaris no n'hem explicat cap i val la pena que els concretem i així també els diferents aspectes. Començo justament pels calendaris. És veritat que us he explicat que les tres obres comencen al novembre, no us he explicat quan acaben les tres. El carril bici us he explicat que són tres mesos d'obres, els jardins d'Anna Piferrer són 12 mesos d'obres, la plaça Farigola són 5 mesos d'obres. Sempre estem parlant amb temes d'estimacions, és el que estimem que necessitem per fer les obres. La realitat ens ho dirà amb el temps. M'han preguntat per la tanca de la plaça Farigola. És correcte. No ha començat, és una obra que fa IMU i que justament fa dos dies ens van confirmar que començarien al novembre quan la informació que teníem era que començàvem a l'octubre. Jo justament en una reunió que vaig tenir amb vosaltres a Can Carol us vaig explicar que estava estimada a l'inici a l'octubre, però és un tema, al final són temes administratius, d'adjudicacions i de tramitacions. Afegim tres mesos i així no ens equivoquem, vull dir, perquè quan us donem un calendari ajustat, després, vull dir, afegiu tres mesos aquí del Jordi, però potser acabem abans, llavors, que ho sapigueu. Sobre la tanca de la plaça Farigola, me'n vaig al final de tot. El projecte preveu que allà on sigui possible consolidar la tanca es consolidi. És a dir, hi ha espais que es considera que aquesta tanca té prou memòria del barri com per mantenir-la. Hi ha altres espais on aquesta tanca està prou degradada com perquè correspongui eliminar-la. En aquesta imatge potser no es veu suficient, però a la part més cap a l'esquerra d'aquesta tanca, al límit amb carrer Calendau, que es veu com un color groc, és on la tanca s'ha de refer. I en el costat dret, on hi ha aquestes escales i la tanca és de color negre, és on es mirarà de consolidar. Evidentment, és un tema molt d'obra. Quan hi siguis i quan treballis amb ella i quan la manipulis, és quan podràs veure si aquella tanca es pot consolidar. La voluntat, justament, és quan tens una tanca d'aquesta mena que et recorda la història del que hi havia, mirar de mantenir-la. I amb això, i aquesta és la voluntat. Però hi ha un espai on ja tenim claríssim que no la podrem mantenir. Hi havia una pregunta que em parlava de l'alçada dels jardins d'Anna Piferrer. I en aquest cas he de reconèixer que, efectivament, si tu vens des de la carrera Anna Piferrer i vols pujar a Cesare Cantú, tens unes escales. Tot i així, com us he explicat abans, tu un itinerari accessible sí que el tens. Has d'entrar a través dels jardins d'Anna Piferrer, agafar les rampes i això et porta fins a l'Hotelier Castellví, cosa que avui, des d'aquesta cantonada Anna Piferrer a Avinguda Vallcarca, no tenies aquesta opció. Hem facilitat una sèrie de moviments. Evidentment, l'orografia és la que tenim. És a dir, estem parlant que a dia d'avui, si et poses a la cantonada d'Anna Piferrer i mires cap a dalt, veuràs que Cesare Cantú està dalt de tot. Està a molta alçada. Avui podràs arribar per escales i tindràs una sèrie de rampes que et discorren a través del Pere Virgili que t'hi aproparan sense tenir que pujar cap graó. Tot i així, el desnivell hi és, efectivament, i no, el projecte no preveu aquestes escales mecàniques que esmentàveu. Finalment, respecte al paviment de la plaça Farigola. Sí. En aquest costat es veuen, en la imatge dreta, hi ha com una mena de continuïtat d'escales. Cesare Cantú baixa amb escales fins a Anna Piferrer. És a dir, a través del parc i les diferents plataformes que us he esmentat, entre elles estan relacionades a través de rampes. D'acord? El que sí que des de l'últim replà de tots, per pujar fins a Cesare Cantú, ho has de fer amb un cop d'escales. D'acord? Així, mira, 12, 24, uns 36 graons, 30-36 graons, preveient que normalment la normativa t'estableix trams de 12 i estic veient 3 trams, eh? És una aproximació que et faig amb la imatge. Però les rampes et pots seguir per un altre camí. Doncs, respecte al paviment, evidentment, el projecte preveu un paviment de sauló. No tinc cap inconvenient en que quan comencem a treballar posem unes mostres de paviment de sauló i busquem la granulometria amb la que tots ens sentim més còmodes. Això no és cap problema, és un tema de amb un material amb més grava, amb menys grava, amb més sorra, amb menys sorra, inclús amb el color d'aquest sauló. Podem buscar aquell que ens satisfagi més a tots. No hi ha cap inconvenient perquè, a més, podem utilitzar el propi Can Carol com un espai de seguiment de les obres i periòdicament anar-nos reunint no només amb el propi districte, sinó també amb els responsables de les obres. I després, respecte a l'espai de connexió aquest que em comentaves d'entre el Can Carol i el carrer Farigola, primer t'apareixen uns elements que fins avui no tenies, que són aquests arbres, d'acord? De manera que qualsevol infant que surti corrent des de l'arcada de Can Carol cap al carrer Farigola té uns elements al mig. I després és veritat que en aquest projecte estàs veient solapat el projecte de l'anella de serveis. No estàs veient el carrer Farigola actual, sinó estàs veient el del projecte de l'anella de serveis on l'amplada de la vorera és més ampla. Si fos necessari, sempre podríem preveure alguna mena de barana o alguna mena de protecció per si la sortida del parc creiem que pot llançar els infants a la calçada sense un element
un obstacle que garanteixi que no hi baixin. Vale. De la bici. El micro? Sí, però pels online. Sí, poc, alguna persona de streaming, sí. Un dos, un dos? Si a més es grava, o sigui que així... Vale, vale. Doncs, pensant en la circulació, en la mobilitat de la ciutat, si pares a pensar quin moviment es pot fer des de la banda de dalt del districte fins a la part de baix, difícilment l'Avinguda Vallcarca no és un nus viari. O sigui, pensar que es pugui anar a 30 algun dia per aquell carrer em sembla irreal. No? Per què? Perquè la propera via que tens així una miqueta de connexió està el carrer Lisboa. I per altra banda, si no te n'has d'anar, esteve a Terrades. No? Entre aquests dos àmbits em sembla que sí que cal un nus, no? que sempre hi ha estat i ha estat un nus doncs, molt, de molta circulació per la ciutat, molt correcte. I jo dubto que alguna vegada aquell carrer pugui deixar de ser això, deixar ser el que és. No? Llavors, per tant, jo penso que sí que s'ha d'abordar que el carril aquí ha de ser doble. Per què? Perquè és... Perquè el mateix sentit que té de nus viari pels cotxes, ho té també per les bicicletes i els altres vehicles elèctrics petits. Que ja et dic, en soc un superdefensor. No? Val. Aquí, bàsicament, quan es va fer l'estudi no hi cabia. És un problema de que no, vull dir, no tens cordó de serveis que puguis eliminar, no tens carrils que puguis tocar sense... Vull dir que és un tema d'amplada i la vorera doncs, també té la que té. No, si hagués capigut, es posa. I al final, així com a Pi Margall sí que va ser un debat sobre si postava més pel verd i tal, aquí és que la secció és la que és, però... La circulació cap amunt i cap avall. Ah, no, no, això no està permès. Sí, sí. No, ja. Però la circulació sí que no ho podem... Això ja és... Ja, no, el que es poden ficar són coixins berlinesos, intentar algun element, però vaja. Ara mateix és un tema físic que no tindríem espai perquè hi pogués cabre, però vaja, jo... O sigui, hem de fer seguiment. Vull dir, ho apuntes bé i entenem perfectament la complexitat d'uns garrils que mai aconseguirem que siguin de 30 o ens costarà Déu i ajuda. Val, si us sembla, perquè tenim moltes intervencions, comencem per les que ens han arribat prèviament. Llavors... La primera és la Marta de la Rosa Soriano. No sé si està aquí. Doncs endavant, Marta. Bé, jo tenia diverses coses. En primer lloc, el problema dels ports senglars, que hem tingut un estiuet mogut, amb les brosses i tirant els containers. Ara sembla ser que els estan canviant justament aquesta setmana. I bueno, al carrer Navata ens en falten dos encara, o bueno, tres, que ens han tret. Una altra cosa és el soterrament de les línies de llum. Tenim unes voreres molt estretes allà dalt i bueno, ja fa anys que estem demanant el soterrament de les línies com vam fer al carrer Ticià. Un reductor de velocitat al carrer Navata perquè baixen els cotxes amb bastanta velocitat. Un mirall convex per a la sortida del carrer Sant Onofre amb el carrer Navata, que no es veu gens quan se surt. I els aparcaments de motos que se'ls han posat en zones de calçada que hi ha molt desnivell i cauen les motos. Llavors, els que viuen al carrer Trullols ens aparquen les motos a baix. Al carrer Navata. Llavors, falten aparcaments de motos. Vale? I això és tot. Val, ara responem, Marta. N'agafem tres i us fem... La Pilar González de la Fuente, hi és? Doncs endavant, Pilar. Bueno, és respecte als contenidors d'escombraries del que seria el nucli antic de Vallcarca, perquè amb la remodelació, per exemple, al carrer Gustavo Bécquer no tenim cap contenidor ja fa anys, però ara cada vegada estan més lluny. De fet, havien, a la zona del nucli antic, que jo recordi, hi havien 4 de rebuig i 2 d'orgànic i ara s'han reduït a 1 i 1, que estan sempre plens i fets un desastre.
de reciclatge no en tenim cap, els tenim a 150 metres els més propers. S'han tret també els que hi havia a Nadal a la plaça Mons, que abans n'hi havien, i aleshores bueno, això ens planteja un problema. A més, bueno, com tot el barri, són pujades i baixades. I a veure, jo ara l'escombraria l'estic traient dues vegades a la setmana, vull dir, amb el problema d'olors, etc. Perquè és que cada vegada que he de treure l'escombraria hem de fer una excursió. Aleshores, bueno, no sé això si ho teniu present, si ho teniu clar o què. I també respecte a la neteja del carrer, sobretot el tros de Can Carol cap amunt, cap a Vallcarca, cap al que seria el pas sota el viaducte, aquell tros està sempre ple de porqueria, bàsicament de suposo que de gossos, imagino, i d'altres coses. Algun dia hem vist passar un camionet d'aquests petitets, però l'hem vist passar. Aleshores, allà no es neteja. És un carrer que ens tenim molt oblidats, perquè ja fa molts anys que en cada Consell de Barri demano que ens poseu, igual que poseu a la resta del barri, els cartells anunciant el Consell de Barri. I no es posen mai. Sempre m'ha dit que sí i no els poseu mai. Jo ho sé perquè m'arriba per mail, però la resta de veïns del carrer Vallcarca, ni idea de que hi ha Consell de Barri. Vale? Vale, doncs això ens... Val, llavors teníem la Emma, que era sobre la pista bàsquet i crec que ha marxat, perquè ja l'hem respost. Val. I ara tenim el Sebastià Gilabert. Vols intervenir? Sí, no? Perquè són altres punts, oi? Perfecte, endavant. És una mica llarg, aviso. Com a introducció, voldria dir... Bueno, parlaré exclusivament de la barriada de penitents. Aleshores, agrairia una resposta clara i concisa, no amb la retòrica que normalment ens teniu acostumats, que sortiu per la tangent i ja està. Aleshores, contesteu sí, no, si és que sí, quan, si és que no, per què no, i què hi ha que fer documentalment per fer la petició i que quedi registrada, no que quedi a l'aire, em va dir a la reunió, em va dir a l'altra reunió, es va dir o no es va dir. Aleshores, entrant pel tema de mobilitat. Entrant pel tema de mobilitat, i és un tema que ja coneixeu, hi ha el tema de les escales automàtiques, que ja han passat una pinzellada. Si hi ha algun projecte o algun lloc que es comenci a parlar de les escales, per exemple, del carrer Gutenberg, del carrer Canaan, afegint les del parc d'Anna Piferrer, no? Les de baixada al carrer Gòlgota, que ja ho hem parlat abans, o des de la rebassada al Vall d'Hebron. Després podem parlar de barreres arquitectòniques. Aquí podríem posar, per exemple, a la plataforma de dalt de les escales que travessen el parc de la rebassada Vall d'Hebron, hi ha un esglaó. Primer, a una banda hi ha dos graons, però a l'altra banda hi ha un esglaó inclinat. Per tant, la gent hi ensopega. Aleshores, hi ha algun projecte, alguna manera de posar una rampeta allà perquè la gent no ensopegui? L'altre tema, que també ha sortit, és els pals de telefonia que hi ha per tot el barri. Hi ha algun projecte per treure'ls? Com a mínim, heu fet un cens de tots els pals que hi ha? Perquè els nostres veïns, els de Horta Guinardó, han censat 3.000 i tenen un projecte pels 150 primers. Pues ja podríem passar al tema arbrat i zones verdes. Tema d'arbrat i zones verdes. A la carretera Sant Cugat, més enllà del tros del parc en conflicte, que té arbres, pocs, però en té, és un desert. L'altre dia vas contestar a un periodista que tindrà arbres, baixava la temperatura entre 5 i 10 graus, bla, bla, bla. Pues allò no hi ha qui pugi la rebassada. Després tenim el tema dels escocells buits. Bueno, va també sortir a la premsa que hi ha en marxa 8.000 plantacions noves que estan en marxa. Quan ens tocaran els penitents? Quan està previst plantar-les? Després, ja parlant, per exemple, a Tractor, és a la zona verda de dalt de tot de Ticià. Es pensa jardinar o es pensa continuar amb un arbre i terra? Estem aquí.
bueno, després les intervencions a la rocalla del carrer Canaan i la por dels carrers de, dels arbres del carrer Canaan, que està pendent i pendent i pendent. La cura de les plantes arbustives del carrer Gutenberg, que allò és un desastre. Una petició molt específica que ja he enviat per l'atenció en línia és la poda dels plataners que hi ha al davant de la casa McDonald's. Aquests plataners produeixen al·lèrgies, brutícies, amb els nanos que estan immunodeficients, que estan resident a la casa. Això necessitaríem una intervenció urgent aquí. I després ja passaríem al tema de neteja, que l'última reunió que vam tindre aquestes, anava a dir folclòric o patateres, però això és ofensiu, de neteja i això, van dir que hi hauria un representant de neteja al Consell del Barri. I encara no el veig, no? Bueno, doncs, neteja. El que anava a dir. Fins ara, moltes bones explicacions. El primer dia ens vau pagar un discurs de mitja hora. Després, unes reunions no tan bones, perquè vam fer una excursió que, per manca de temps, ens la van retallar a la meitat de la barriada. I després vam fer una reunió allà amb uns mapes molt bonics, que fins i tot els carrers estaven equivocats i que de tot el que havien demanat els veïns no hi havia res. Després tenim els nostres amics nocturns als Senglars, que quina filosofia en containers, en prevenció ja pensada. Bueno, el manteniment del parc és un desastre. És igual. El manteniment és un desastre entre caques dels gossos. Només es rega quan demanen que es regui. Les escales les escombren a trossos. Vull dir, això és un desastre. Contenidors de la brossa. Aquesta nit bueno, han començat a repartir-les, però al carrer Ticià han posat al mig de la cera que no pots obrir el contenidor del rebuig perquè estàs entre la paret i el contenidor. O al davant de casa meva, abans d'ahir la nit, a les 3 de la matinada hi havia un de rebuig i un d'orgànic. A les 8 del matí n'hi havia només un de rebuig. El d'orgànic nunca más se supo. A part de que el de rebuig no es pot obrir, perquè et toca amb la vorera i el pedal, i si ho intentes fer amb la palanca, la tapa et dona la cara. Continuem. Després, pel famós parc, en litigi, bueno, a part del manteniment, doncs, independentment de perquè els edificis no se sap encara quan es faran, perquè la legislació està de moment aturada, doncs no estaria malament de posar-hi una mica de zona per la gent gran o pels nanos. I després hi ha més genèrics, quatre coses. Quines millores mediambientals tenen previstes pel barri? I això em parlaria de reducció de contaminació acústica, reducció de pol·lució i, per exemple, ja diem-ne, siguem positius, crear un jardí de papallones, posar hotels d'insectes, etcètera, etcètera. Bueno, i per avui ja n'hi ha prou, no? Val, doncs, si us sembla, contestem aquestes tres. Val, jo en faig un parell i després em complementeu-la, perquè hi ha algunes que coneixeu més vosaltres. Heu parlat dels pals elèctrics o de telefonia. Aquí dir-vos, això no, l'Ajuntament no té competència per retirar pals, això és propietat de Telefònica i d'Endesa i tampoc tenim mecanismes de sancionament ni d'exigència. El que sí és que hi ha una taula de treball on reiteradament demanem la retirada i elles es mouen amb ulls sordos i això és una problemàtica existent, jo crec que a tot l'Estat espanyol. No tenim eines, no se'ns han dotat a l'Ajuntament per poder obligar o per poder ni tan sols treure, perquè són seus, o sigui, aquests pals. Llavors, com? En tenim, vamos, o sigui, a cada consell de barri que aneu, en tenim, vamos, i no ens els acabaríem. No és un tema de censar-los o no censar-los, els tenim, sabem quins són.
No, no, nosaltres a Endesa li podem dir demà 4 i no els traurà. No és un tema de tenir-los o no tenir-los sense... És que si fem un diàleg no avançarem, eh? Jo el que t'estic dient, els coneixem, els tenim sensats, sabem tots els que són. No tenim eines per exigir ni a Endesa ni a Telefònica la seva retirada. I a totes les reunions que anem, ara hi ha un pla de retirada que s'està fent, crec que és a Horta, i avança a càmera lentíssima i en tenim milers per retirar i tal. Val. Després ens heu fet un altre que tenia a veure amb neteja i contenidors i falta de contenidors. Veure, és molt important, en alguns els hem apuntat, que ens apuntaves exactament al lloc, Pilar. O sigui, aquí hem de... És, en principi, no hi ha reducció de contenidors. El que sí que pot haver-hi és algun moviment, però s'han de tenir unes distàncies mínimes de que tingueu un contenidor almenys a 200 metres i sí que hi ha augment de reciclatge. Llavors, el que hem de veure és si hi hagués alguna zona on això no s'han col·locat bé o en faltessin, ipso facto actuem. No? Llavors, sí que heu apuntat, l'únic que valdria la pena que ens ho feu arribar concretament als àmbits que teniu detectats, el teu sí que l'hem pogut apuntar, per saber a quin lloc heu detectat, ipso facto, parlem amb l'empresa, no?, encarregada del servei de neteja i els demanem que ens facin un redisseny. Si n'hi ha algun de mal ubicat, el mateix. O sigui, ara mateix estem en aquella fase que els estem movent. O sigui, s'han posat en un lloc, aquest lloc no era correcte, li diem que l'ha de moure i estem en aquest moment de desajustos i cada dia en rebem. O sigui, cada dia hi ha un veí que a través de la Barcelona a la butxaca ens indica una mala ubicació o a través del Consell de Barri vosaltres o a través del correu. I el que és molt important és que ens pugueu indicar que ho heu fet, però després... És que hi ha un moment que tu has començat a dir-ne en diversos llocs i on, si podem ser precisos, jo crec que afinarem exactament el lloc. Després el Jordi apuntarà més coses. Llavors, aquesta darrera que ha sigut molt llarga. Clar, si ens demanes que siguem clars i concisos, el que et trobaràs és que aquí no hi ha cap responsable de cap dels àmbits que has dit. No? I el que t'hauria de dir és, jo traslladaré això a tots els responsables que et puguin respondre, perquè nosaltres no portem mobilitat ni vertical ni horitzontal. El que sí que et puc dir és, en el pressupost d'inversions de l'Ajuntament de Barcelona d'aquest mandat, aquestes escales no hi són. Hi ha l'escala de baixada de la Glòria. Això és el que tenim a data d'avui. Per tant, si dius, concís, ara... Si està previst, està en estudi i està en el protopim del proper mandat, això ho desconec, perquè la prioritat d'escales, avui en un moment n'hem sumat unes quantes i ja heu vist de quins pressupostos estem parlant. Per tant, i segurament no sé com ens posarem d'acord en quines són les primeres, perquè en principi la primera ha de ser la de pujada i per tant les de baixada han d'anar després, però a vegades la de baixada apreta i per tant a vegades es fa una reversible. Però jo crec que és veritat que hem d'aconseguir objectivitzar per què en farem unes i no unes altres pel proper mandat. Perquè si no es pot donar la sensació de dir, ostres, allà per què les han fet i aquí no les han fet. No? Aquesta sensació que ens deia de dir, per tant, hauríem d'aconseguir que hi hagués una objectivització a nivell de ciutat i una objectivació a nivell de Gràcia. Per què estem fent les que estem fent? I s'ha de veure que hi ha unes que solament tenen una necessitat o una utilitat. No? I doncs jo crec que això, com que ara no tenim els pressupostos, això arrencarà el proper mandat, sí que aquesta feina d'intentar objectivitzar-ho, crec que sí que ens podem comprometre a fer-ho. Llavors, també ens... Bueno, crec que hem parlat d'un esglaó i temes que jo crec que això, quan ens ho dieu ens ho anem a mirar perquè són temes més de brigada, això sí que ens toca a nosaltres. Escocells buits us hem de preguntar amb quin calendari, quan arriben a penitents i de més. Després heu parlat de projectes més concrets de jardinaments en carrers, que això ara mateix no estan previstos. Diferents són temes de manteniment, que això sí que hem d'exigir tant a manteniment d'Albert com a neteja, doncs que si hi ha zones que no estan convenient. Llavors, jo el que faria, perquè hi ha un moment que diu, ostres, nosaltres vam fer unes reunions, no?, amb el Cuidem Barcelona, que vam detectar uns punts, se'ns ha fet un retorn i no són les nostres demandes. Bueno, jo crec que això sí que com a districte ens comprometem a fer caçar això. O sigui, ens hauria de quedar, o sigui, hauríem que ens fos arribar quines van ser les demandes que us van fer i que nosaltres puguem fer que estiguin en aquest pla de manteniment. Val. Pues amb el, pues això. En tot cas, us direm, ens consten aquestes, ens en deixem alguna i en diu, us deixeu aquesta, aquesta i aquesta i parlarem perquè sí que s'introdueixin en aquest pla de cuidament d'espai públic. El tema de por del passarem, cert que no s'estan plantant ja plataners, però en tenim i és veritat que no s'està fent abatiments, a no ser que sigui un arbre tocat, i per tant la reposició de plataners va molt lenta, no? Però és veritat que ja s'ha... La idea de plataners, pel tema que apuntes d'al·lèrgies, ja no forma part del pla d'arbrat de Barcelona, només en aquells jardins patrimonials o que tinguin una especificitat, no?, botànica, perquè ens entenguem, si no ja no s'emplanten. I en tot cas aquí estem parlant d'una poda, que estem també en la fase de poda, de fet, plantació i poda van de la mà i sí que podem veure
si li toca, si no li toca, i si es pot accelerar o es pot avançar al d'aquest punt concret, que a més té una objectivització molt clara. El Ronald McDonald s'ha tramitat avui, que és molt urgent, tenen els problemes els nens d'allà. Sí, sí, això mateix. Avui s'ha tramitat avui, l'Associació de Veïns per la Carga Penitents ho hem tramitat, que estan desesperats, amb tots els problemes que tenen pels plataners. Pues es té que fa més de 4 anys que la noia aquesta que està allà, bueno, que està ara com a gerent, que ha dit que fa 4 anys que no es poden, almenys 4. Això és molt fàcil de saber. En tot cas, els hem de podar ara, això està clar. I us podem dir quan va ser l'últim cop. Val, ho dic perquè això sí que és urgent perquè tenen... Sí, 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 és que l'he agafat del... L'he agafat de la mà perquè és el que ens ha dit i dic, aquesta anem a parella. Sí, sí, vale. No dic que no us puc dir quan perquè no depèn de mi, però que demanarem que es faci i a més... Perquè estan desesperats, eh? Crec que està objectivitzat, o sigui, crec que s'entén perfectament la necessitat perentòria d'això. Molt bé. Val. I després ja feies una molt genèrica de millores. Aquí segur que podem parlar de moltes mesures que estan passant a la ciutat. Sí que és cert que hi ha mesures de ciutat que ens acaben impactant. Una zona de baixes emissions que ja elimina els vehicles més contaminants, això no el veiem en el nostre barri, però està passant, no? el camí a un parc més sostenible. Però vaja, aquí no m'allargo. I temes de diversitat també, apuntaves elements importants de diversitat. Aquí hauríem d'anar a Parcs i Jardins i explicar una mica tots els projectes de nodes de biodiversitat, d'hotels d'insectes. Jo ara no et sé dir si aquí n'hi ha alguns previstos. Llavors, si vols, les primeres que tenien a veure també amb altres. També et demanaré si després ens podràs fer arribar aquest llistat, perquè, per exemple, aquesta barrera arquitectònica que esmentaves no he acabat d'entendre exactament on és, però podrem repassar també les ubicacions de contenidors que deies del carrer Ticià i podrem parlar amb neteja. Sobre el tema de soterrament de línies, com comentava el regidor, és una competència de les companyies. De fet, són la seva propietat. Tot i així, nosaltres sí que és veritat que en algunes ocasions hem pogut soterrar línies. Com? Reurbanitzant el carrer. L'Ajuntament de Barcelona reurbanitza el carrer, li fa a la companyia tota la infraestructura soterrada, li prepara les arquetes, li prepara les canalitzacions i la companyia l'únic que ha de fer és baixar el cablejat i posar-lo per les noves tuberies. Inclús així, potser ho podreu recordar vosaltres perquè entenc que sou veïns, al carrer Ticià vam fer les obres per soterrar les línies i van estar els pals i els cables un munt de mesos quan l'Ajuntament ja havia finalitzat les obres d'urbanització del carrer i les companyies, no recordo si era Telefònica o Endesa, tenien la infraestructura a la seva disposició per baixar el cablejat quan haguessin volgut. Però, de moment, nosaltres l'única eina que tenim per forçar les companyies a soterrar les seves línies és deixar-los preparada la infraestructura aprofitant obres de transformació de l'espai públic. D'acord? Per tant, és una via. Ara, per exemple, properament farem la reurbanització del carrer Balcells i amb la reurbanització del carrer Balcells podem soterrar línies perquè podem fer aquestes canalitzacions soterrades. I sí, tenim un llistat de tots els carrers on tenim pals de fusta i tenim línies aèries de diferents companyies. I el que també tenim molt clar, i és una realitat, és que habitualment aquests pals de fusta estan en voreres estretes. O sigui, encara ens compliquen més la vida perquè són voreres estretes on el pal de fusta encara estreta més el pas de la vorera. Val, doncs, si us sembla, avancem, perquè en queden forces. La Maria Rosa Verdaguer, endavant. Bona tarda. A veure, jo us volia demanar ajuda i si algú em pogués assessorar amb aquest tema. A veure, jo he viscut fa 31 anys al carrer Palou, és un carrer tranquil, era un carrer tranquil, fins fa 5 anys que els meus veïns van demanar llicència turística, van marxar ells de viure de la casa i cada setmana, de maig a novembre o de març a novembre, venen, clar, és una casa gran per 14 persones, tenen piscina, i cada setmana venen, doncs, jo he arribat a comptar 35 persones allà. Tots són estrangers. Jo surto a partir de les 12 de la nit, surto a demanar-los, per favor, en anglès, no? Please. I molts educats, ok, paren la música, es deixen de banyar, però uns altres em diuen així. Hi ha un telèfon de contacte on al principi em contestaven i em deien en 10 minuts els fem callar. Ara fa anys que no em contesten, fa 15 dies em va contestar i em va dir, ui, és que hem canviat de telèfon perquè jo estic sorda. Dic, deu ser de sentir els veïns, no? Perquè jo soc metge, em llevo a les 7 del matí.
Hi han vegades que no he pogut anar a dormir. Tinc desenes i desenes i desenes de gravacions fetes. Vaig anar a l'Ajuntament de Gràcia, em van dir que em dirien alguna cosa, no m'han dit res. Vaig anar al síndic de Greuges, tampoc m'han dit res. El que em diuen, si truco a la policia, o sigui, truco al 112 perquè vagin a la policia, la policia pot tardar 4 o 5 hores a venir. Clar, què em trobo? Que a vegades truco a les 2 o a les 3 i si venen a les 6 i mitja del matí, doncs igual fa 10 minuts que dormo perquè han parat. Vull dir que és perquè primer venen a casa meva per sentir el soroll, no? Dues vegades han pogut arribar més o menys a temps i han pogut sentir-ho i sí, han anat a la casa del costat, els han parat. Però clar, això no para. Jo estic desesperada. La meva filla ha marxat perquè la meva habitació dona al seu jardí. Aquesta nit s'estaven banyant. Aquesta nit a 2:15 s'estaven banyant. Clar, és gent jove. És gent jove que venen de vacances i que venen a passar-s'ho bé. Jo ho entenc. Llavors, jo a la senyora aquesta, que deu ser la propietària, li vaig dir, escolti, llogueu a famílies que estaran fins a les 11, a les 12, que s'aniran a dormir, però no m'ho llogui a grups de gent, per favor. Pues no hi ha manera. Grups de gent, tots estrangers, sempre, i fins... No tenen hora, estan de vacances, ells. Bé, jo estic desesperada perquè és... Nit darrere nit, el dissabte marxen uns, el diumenge arriben uns altres. I és així. I la veritat, no sé què fer, no sé on anar, no sé què fer. Si algú em pot... Ara responem, gràcies. Sí. Tenem perfectament el patiment. L'Ernest Zavalló, no sé si és Ernest, doncs endavant. Aquest senyor. L'Ernest, sí. Sí, bueno, era sobre... la vorera enxamplada del carrer Betània, els números parells. Que això ho vam parlar l'any 16, em vau enviar una carta l'any 17 i ja estem al 22. Volia saber com ho teniu, això. Perquè també vas pintar que ho faríem al carrer a 30 de velocitat. Tu vas apuntar amb un paper. Però la cera continua igual i, escolta, què hem de fer? Jo et vaig dir una solució barata, treure els arbres, però sembla que treure els arbres és pecat del món. Doncs noi, no sé com dir-t'ho, feu alguna cosa. Val, sí, perquè els hauríem de portar a la rebassada, però no seria un bon negoci aquest. Oriol, Badenes? Hi és? Jo? No, tu ets l'Ernest, no? L'Oriol hi és? Doncs el Joan Pures? Tampoc, eh? A veure, doncs ara li passaria... Ara ho responem, eh? El Dori Inglés. Dori? Està online, no? Està online. Ah, val. I són online? Ah, perdó, sí. L'Oriol, el Joan i la Dori estan online, no, eh? Vale. Doncs, amb això... Ah, no. La Belén hi és online? I el Dylan? Vale. Doncs llavors, hauríem acabat les prèvies, si us sembla. Acabem amb aquestes dues i obrim les que ens heu fet aquí a l'entrada, que algunes ja estan resoltes. Val, a veure, jo la de... Bueno, l'habitatge primer, manifestar la comprensió, perquè som conscients de quan aquestes situacions són molt... No, és que, mira... Val, doncs, escolta, jo li... A veure, el Rufín... A veure què podem, quan s'activar, jo crec perquè... Sí, no. Sí. Sí, davant. No. Anem en compte amb fer un pols amb els joves que... Està clar... La situació que ens ha descrit realment, com diu el regidor, és absolutament intolerable, vull dir que no es pot consentir i és clarament una infracció dels titulars d'aquesta llicència, sobretot el no atendre les trucades, perquè una de les obligacions precisament en una llicència d'habitatge ús turístic és que els veïns disposin precisament d'aquest canal
perquè no passi, perquè no es consoliden aquestes conductes incíviques per part dels hostes, no, que tenen el acollits en el seu domicili. Per tant, si això no està sent operatiu, si aquest telèfon estan obligats a mantenir-lo operatiu i que, per tant, respongui immediatament als veïns, estan cometent una infracció. Estan cometent infracció. Diu vostè que ha presentat denúncies, no, d'aquests fets. Ho comprovarem com es troben. Segur que té els serveis d'inspecció, que en aquest cas són centralitzats, que té tota la campanya d'inspecció dels apartaments d'ús turístic, amb molts recursos per abordar-ho. Mirarem realment com es troben aquests expedients i, igualment, vostè insisteix, si continua havent aquestes, no, si es donen aquestes circumstàncies, continuï presentant aquestes denúncies, i continuï demanant a la Guàrdia Urbana també que pugui assistir. Bueno, Guàrdia Urbana té uns recursos limitats. Bueno, vostè ha de trucar a Guàrdia Urbana, de fet, és que quedi un registre de les seves... Sí. Una altra vegada que han vingut, eren les 6:30 del matí. Jo feia mitja hora que havien parat i dormia. Llavors venen a despertar-me i ja m'he de llevar jo a les 7, saps? Vull dir que ja no em donen ganes de trucar a la Guàrdia Urbana. I perdona, no t'he dit que quan vaig anar a l'Ajuntament de Gràcia em va dir que em dirien alguna cosa, i al cap de dos dies em truca una noia i em diu que vagi a la Diagonal, a no sé on. Sí, perquè és una... On donen les llicències. Vaig anar allà i la senyoreta que em va atendre, molt amable, em va dir: ui, fins que no tingui moltes vegades que hagi vingut la policia no podem fer res. Jo dic, quantes vegades ha de venir la policia? No. Escolta, bueno, nosaltres ho comprovem i, igualment, insisteixo, vull dir que no desisteixi vostè també de fer aquestes queixes i aquestes denúncies, perquè no pot quedar impune, no? Ja, el que passa que em sento tan impotent com veig que, bueno, va passant el temps i va passant el temps i aquí la que no dormo sóc jo. Ja dic que la meva filla ha marxat de casa. Ara visc amb el meu fill, el meu marit va morir fa 8 anys, perquè ell ja ho hauria arreglat, digui jo no ho arreglo. No sé. Bueno, és el que hi ha. Val. Val, i Ernest, pel que fa al carrer, més que els arbres no els haurien de treure, aquí estaríem parlant de reorganització del carrer i el que entraria en debat veïnal seria si traiem el cordó d'aparcament. Per tant, no és un debat senzill. Però no caldria treure l'aparcament. El carrer fa 8 metres. Li explico. En el seu moment, quan es va plantejar, jo tinc present que vam parlar amb vostè, si no m'equivoco, la tècnica de barri que hi havia aleshores, que era la Mercè Avilés, ens van plantejar quines eren les actuacions que es podien fer. Evidentment, una era retirar l'arbrat, l'altra era pensar el carrer en la seva totalitat, perquè hi ha un tema d'accessibilitat. A la vorera, sobretot del costat mar, la distància entre la façana i l'escocell em sembla que no supera els 70 centímetres, és molt estret. I doncs, en realitat, hauries de replantejar el carrer sencer. És a dir, inclús el que vostè em diu, seria guanyar 50 centímetres, però això significa una ampliació de vorera. El que nosaltres voldríem és tenir un espai de vorera en condicions i poder afegir una nova línia d'arbrat adossada a la vorera que quedaria, a la vorada que quedaria al costat muntanya. Diguem, és a dir, no passa per guanyar 50 centímetres, perquè segueix sense ser un carrer accessible. Cada X metres et vas trobant un arbre que per un costat et deixa passar 70 centímetres i per l'altre costat et deixa passar 50. No hem guanyat res. El que es tracta és de replantejar el carrer en el seu conjunt, que és el que una miqueta anàvem a parlar amb el regidor, que és cal pensar en una reurbanització del carrer. Potser només de la vorera mar, potser no cal pensar en la vorera muntanya, potser només passa per treure un dels dos cordons d'estacionament, o potser la voluntat de treure els arbres ha de ser consensuada amb el veïnat, perquè sapiguem que hi ha un canvi que afecta a tota la longitud, des del carrer Gòlgota fins a Anna Piferrer. No ho veig així, perquè, escolta, aquí hi ha el planol que us vaig fer, que teniu la còpia, i, escolta, queda perfectament que els números parells agafes 50 centímetres, 50 centímetres són, perquè fa 1,63 de la façana de la finca, a on hi ha la vorera fa 1,63.
i a la cera d'Imparells fa 2,15. Llavors, com que no podem passar per aquell arbre, si agafem 50 centímetres i correm la vorera 50 centímetres, resulta que 1,63 i 50 fa 2,13. A dalt fa 2,15. Nosaltres faria 2,13. Ja podríem passar. Els cotxes, 2 metres, continua havent d'aparcament, 2 metres, i 2 metres a l'altre costat. I la calçada, que fa 8 metres, queden 4 metres, però com que li robem 50 centímetres, la calçada central queda a 3,50 metres. Digue'm tu si no passa un vehicle i l'autobús petit amb 3,50 metres. No hi ha res més. No es té que fer res més, ni gastar més que res. Només la cera nostra. Si has de fer tot el carrer, no ho farem mai. I no. Si has de treure aparcament, jo em moriré... Has de treure... I la dona no podrà passar per la cera ni jo tampoc. El tema és que si traiem tots els arbres, és un debat no menor. Ja ho sé. Dic perquè jo dic que no puguis dir que l'hem de parlar amb tots els veïns, no només amb vostè. No. Perquè però, potser hi ha un veí que... Per què no fem aquests 50 centímetres? Perquè els hem de treure els arbres o moure'ls. Moure'ls? Clar, però moure'ls, el cost de moure tots els arbres d'un carrer és com fer-lo de nou. És el cost més gran, perquè... Ficar asfalt és barat. Agafar un arbre i moure'l és el que realment ens encareix, perquè hem de fer un forat, perquè hem de fer no sé què. Pues no ho veurem mai, jo, això. Bueno. No, si el reorganitzem, sí, clar. És així, però... ara la dona la tinc malament ja i resulta que tenim que anar pel mig del carrer, perquè sí. la tinc que portar del braç. Escolta, és una gaita, però total. I no li veig solució. Per lo que m'esteu dient, ja ho veig claríssim. Em moriré i quedarà com està. En tot cas, hauria de ser un debat que fem amb tots els veïns i si tots ens fiquem d'acord que la solució passa per això, doncs es pot estudiar, evidentment. Però vull dir, necessitem parlar... Per això, això no hi ha cap problema. A poder fer una reunió i parlar-ne amb calma, això ens oferim perfectament. Vull dir que no tanquem totes les oportunitats, però sí que no ho podem tancar així. Perquè l'endemà tindré un veí que dirà, per què està traient els arbres? I diré, mira, perquè m'ho va dir un altre veí. Home, no, però... No és fàcil. Moure's, el problema és... O sigui, que moure's... Que també es pot estudiar moure's, perquè ja implica una obra important, que no dic que no es puguin fer. Obres importants en fem, vull dir que no vol dir que no es puguin fer, però ja ens les hem de prioritzar. Això mateix. Val. Si us sembla, avancem. I anem a les presencials. La Teresa Vila. Endavant. Doncs fem arribar el... Bona nit. Jo sóc una veïna del carrer Cal Alegre i el motiu d'haver demanat la paraula és perquè aquest carrer, des que hi ha la Gran Quirón i tot plegat, és un carrer molt menudet. I crec que, al meu entendre, pel que diem tots els veïns que vivim allà, que són poques famílies, estava pensat tot el trànsit per anar tant a la Delfos com al Parc Virgili com a la Gran Quirón, per Anna Piferrer, que per això es va fer tot el gran carrer Anna Piferrer totalment nou, preciós, pensat pel trànsit que havia d'absorbir. Doncs no. Tot el trànsit baixa de la Rabassada recte carrer Cal Alegre. Jo crec, miri, ja és carril bici també, que ve d'Esteve Terrades i fa així. Com baixen, hi ha unes senyals que diu a 20, perquè és carril bici també. Està al cantó de la banda de la Quirona, aquests senyals. Evidentment, quan baixen de la Rabassada no la veuen, aquests senyals. Mai van a 20. El carrer està trinxat. A més, l'altre dia va vessar hasta un camion que la feina que va tenir per sortir-ne. També passa per Cesare Canto i Utilia Castellví. Allò no pot girar un camion. Ja dic, se va liar fort. Jo el que sol·licitaria és que a vegades, perquè es vegi aquest volum de trànsit, que no és menor, que saps que a vegades posen uns controls a terra, que quan passen els cotxes compta, el trànsit rodat, doncs és, ambulàncies, Mèmora, Altímia, de tot. Allò és una autopista. I aquell carrer està trinxat. No està preparat per aquest volum de trànsit. La meva petició és que fessin un estudi, no sé, jo dic això perquè ho he vist de vegades, no? Que posen com uns cables, que calculen el volum de trànsit i, evidentment, la senyalització no és adequada perquè està entrant pel carrer. D'aquí darrere tenim
muntanya, sota hi ha el mar, està ficat a la mà dreta. Evidentment, aquells senyals no es veuen que s'han d'anar vint i la gent tira milles allà. Només és això. Perquè l'altre que volia del César Canto ja m'ho ha contestat. Ah, vale, perfecte. Doncs ara també responem. Agafem un altre, la Montserrat Sánchez. Hola, buena tarde. Un par de cosas solamente. Hace 5 o 6 años, no recuerdo exactamente, nos dijeron que un edificio que hay en Avenida Vallcarca, esquina Farigola, dejaría de estar para que continuase la línea de Avenida Vallcarca-Medas, porque la acera es estrecha y, bueno, ahora con el turismo que viene, la verdad es que es un poquito complicado pasar. Eso uno. Y luego lo otro es entre la calle Medas y Farigola hay unos terrenos que están, bueno, hay un terreno. Yo sabía, al menos antes, que era de pequeños propietarios. No sé si ahora sigue siendo de ellos o lo ha cogido el ayuntamiento y si es así, si tienen pensado hacer alguna cosa. Ya está, gracias. Vale, si os sabe, fa una tercera. Manuel Toribio. ¿Sí? Nos tenemos que ver, ¿eh? Vale, perfecto. Albert, tu tens, ja l'has fet abans? Vale, doncs us faig institut, d'acord. Us diré el que sabem del consorci. Vale, i la Sandra? Sí, Sandra i Marta, no? Potser? Doncs feu les dues i amb això tanquem aquest torn. Doncs bona tarda, sí, sóc la Sandra i com heu pogut llegir, les preguntes que us fèiem són molt concretes. A l'última audiència pública es van plantejar diferents qüestions en relació a les escales de baixada de la Glòria i era per veure si ens podies donar resposta a les qüestions concretes. Això per un costat. I per l'altre, també la possibilitat de que les escales en lloc d'un metre d'amplada fossin de 80 centímetres. També si us heu plantejat això. I aprofito, i aquesta no estava escrita, però després d'estar escoltant tota la sessió i de veure i escoltar el procés participatiu aquest que heu comentat del parc de Vallcarca, felicitar-vos pel procés aquest, si es du a terme tal com l'heu plantejat, i una mica d'enveja, perquè amb el projecte d'escales de baixada de la Glòria no tinc la sensació que es fes aquest projecte. No tinc la sensació ni el coneixement de que tot el procés participatiu, els veïns poguessin participar abans de fer el projecte executiu. Val. Marta, tu també vols o quedaria recollit? No. Pues endavant. Vale. Bueno, jo segueixo en la línia de les escales de baixada de la Glòria. Com bé sabeu, al veïnat estem preocupadíssims i estem treballant per aportar solucions i col·laborar amb l'Ajuntament. La sensació que tenim és que l'Ajuntament fa veure que ens escolta, però no ens fa cas. Es vol aprovar aquest projecte i seguiran. Ara hem sentit veïns que diuen que tenen problemes per desplaçar-se pel carrer. Si aproveu el projecte tal com el teniu, el mínim que hauran de baixar d'escales les persones del carrer Baixada de la Glòria seran 70 escales per poder arribar a la part de baix, al mínim, perquè si no hauran de baixar 300 i recórrer dues rampes d'un 35% de desnivell. Si haguéssiu fet aquesta consulta amb el veïnat, tal com ara voleu fer amb el parc central, hauríeu descobert la quantitat de gent gran que hi ha al nostre barri i que no podrà sortir. Llavors, esteu aprovant un projecte que contempla només el 40% de la població. Esteu deixant el 60% de la població en una situació d'indefensió i s'estan vulnerant els seus drets de mobilitat. Hi haurà molta gent que no podrà sortir de casa si s'aprova aquest projecte. Després vau convocar una reunió amb els veïns i van venir més de 200 persones i això demostra moltes coses en els temps en els que estem. Un dia que plovia i recordeu com estava la biblioteca Jaume Fuster aquell dia i quin era l'ambient que es respirava. Això vol dir que és una necessitat vital, no és un caprici, és salut pública, són drets dels ciutadans i no s'estan respectant els drets de la gent de baixada de la Glòria.
Després, hi ha una comissió d'urbanisme de l'Ajuntament Central que us ha exigit un projecte de millora de la mobilitat, d'estudiar les possibilitats de millora, i això es va aprovar el dia 20 de setembre. I us van donar 3 mesos per estudiar aquestes possibilitats, val? I el dia 29 vau aprovar el projecte. O sigui, això demostra l'interès i la intenció que teniu de realment resoldre el que se'ls està proposant. Es va aprovar per unanimitat i al cap d'una setmana estava aprovat el projecte i no s'ha presentat aquestes alternatives. Volem preguntar-vos si teniu intenció, si les heu estudiat i si teniu intenció de presentar-les quan i on. I després, bueno, la línia nostra, sempre intentant trobar solucions, i ja sé que m'heu sentit moltes vegades i ara que estic davant us ho torno a dir, segurament és una de les nostres últimes possibilitats. No aproveu aquest projecte tal com està perquè arruïnareu la vida de molta gent. Llavors, el que nosaltres proposem és, sisplau, que es refaci, que es contemplin totes les respostes i solucions que us hem aportat tècniques en aquell pla que vosaltres vau presentar, que se'ns ha dit des de l'Ajuntament que hi ha solucions, que, sisplau, això s'aturi i mentre es busqui una solució per ara complementària. Evidentment, no serà una alternativa, però com a mínim complementària. Les dues coses que proposem són que les escales que estan aturades, que no estan mortes, les escales estan aturades perquè hi ha uns elements que no les farien segures i estem treballant també sobre això, i aquestes escales potser tenen la possibilitat de que es puguin moure mentre es refà aquest projecte i es contempla que la gent pugui sortir del barri. I una altra opció que us demanaríem que es contemplés és un bus de barri. Ara hi ha el 116 i, evidentment, estem parlant d'una cosa diferent del 116. El 116 ja sabem bueno, per quina zona funciona. Llavors, mentre això es refà, posar un bus de barri, que teníem l'itinerari alternatiu, però avui amb les presses no us l'hem portat, un itinerari que ja tenim pensat per quins carrers podria passar, que podria recollir com a mínim a la gent que no pot sortir ara de casa seva, que pugui acostar-la a la zona, bueno, la normal, a la ciutat, perquè tal com s'aprovarà aquest projecte, seguireu deixant tota la gent de la muntanya una altra vegada apartada de la resta de la ciutat. Llavors, són aquestes 3 coses. Quan presentareu aquest projecte de millora, què heu pensat? I aquestes 2 alternatives, que evidentment no substitueixen en cap cas les escales de baixada, perquè vosaltres sabeu els milers i milers de persones que pugen i baixen cada dia per aquest carrer, però us demanem aquestes 2 alternatives si les heu contemplat. Tornar a moure l'escala, bus barri. Val, doncs fem resposta a aquestes 4 intervencions. A veure, Teresa, el primer, el carrer aquest d'Alegre. El que sí, podem ficar les espires i comptar cotxes que passen. Si veiem que té molt de trànsit, el que es posa normalment són coixins berlinesos, unes esquenes d'asa que ajuden a baixar la velocitat, i podem revisar també la senyalètica. O sigui que, si et sembla, sí que mirem de ficar aquestes espires per comptar. El tema dels senyals, que has dit que estava mal senyalitzat i de més. Exacte. Doncs això també ens ho mirem, comencem a comptar cotxes perquè ens entenguem, que això ho fa automàticament, i si veiem que és veritat que hi ha aquest, és un carril de 30 i que tenim aquest trànsit, doncs la possibilitat d'ubicar-hi... A 20, sí, val, doncs sí. Val. Doncs ens el treballem una miqueta, aquest àmbit, sempre amb actuacions d'aquest tipus. A la gasolinera, no hi ha branes. No hi ha brana aquí, per anar d'aquí dalt a la carrer Vallcarca, no hi ha una brana. És que jo m'he trencat l'esquena i el peu. I a vegades, per no baixar a les de Gòlgota, que també van estar espatllades, vinc cap aquí. I em vaig trobar amb la necessitat que m'havia d'agafar amb una brana i dic, hòstia, perdona la paraula. No. Perquè tants anys de pujar i baixar, peu, però ara necessitava una brana. I dic, va, doncs, no hi ha ni la dreta ni l'esquerra. Aquestes branes de sortir d'aquí, val, doncs que crec que una brana posada a la paret, a la gasolinera, i aquí.
Val. Doncs Jordi ja s'ho apunta, o sigui que això és bona senyal. Un apunt respecte a això del carrer Calalegre. És que és l'alternativa per evitar Alfonso Comín. I fins que no solucioneu Alfonso Comín, no podreu arreglar Calalegre, eh? Ara, just quan ho estava parlant, anem obert en el mapa i hem vist la jugada que... Sí. Val, Montserrat, que ens parlaves per l'edifici aquest. Quan es va fer el planejament, aquest edifici es va dir que es faria un pla especial per definir finalment com quedava la seva ubicació i la seva morfologia i, per tant, està pendent de que s'estudiï. Per tant, no va quedar definit en cap sentit. Es va dir, s'haurà de fer un pla especial que és un dels projectes més que tenim a Vallcarca, no? Dins de totes les que estan impulsant, aquest encara no s'ha activat i, per tant, no té de moment una definició ni un calendari. Sí que és veritat que es marca que s'ha de fer. O sigui, l'Ajuntament sí que defineix que s'ha de veure i, a més, s'haurà d'estudiar si té patologies, vull dir, perquè és un edifici que algunes zones doncs, estan en molt mal estat, no? I, per tant, en principi, no està definit. I, les reparcel·lacions, sí. Això ha sortit abans, o sigui, tenim moltes d'aquestes peces que hi ha en diferents propietats privades que s'han de posar d'acord i en algunes també a l'Ajuntament i algunes d'elles ja van avançant més i algunes s'estan acabant. Aquesta és una de les que està més avançades. Encara no tenim com serà la reparació definitiva. Jo calculo que abans d'acabar l'any ja la sabrem i, per tant, un cop s'acabin aquestes reparcel·lacions, en alguns casos hi ha projectes de reurbanització perquè puguin començar les construccions. Per tant, això ja s'està... Això està arribant ja al final pel següent pas. Això pot ser... No. En aquesta concretament crec que hi ha propietaris... Sí, hi ha una part de l'Ajuntament i després hi ha propietaris particulars, hi ha diversos propietaris particulars. És possible que alguns fins i tot renunciï. Haurem de veure com queda definitivament. No, en altres tenim... Hi ha unes quantes que també hi ha Núñez i Navarro, hi ha algunes que hi ha un promotor que es diu Fite i altres són promocions molt, molt particulars. O sigui, tenim com dos grans propietaris privats i altres més petits, i en algunes sí que hi ha l'Ajuntament. En aquesta concretament, l'Ajuntament també hi és i l'Ajuntament el que fa aquí és també oferir, doncs, si algú no vol, fer la compra perquè passi a ser consolidar una peça pública. Llavors, aquestes, si veiem que hi ha un moment que ja les anem tancant, doncs us faríem un retorn de com van quedant. Val? Ara estan en aquesta, entre privats i en el cas que hi hagi l'Ajuntament entre l'Ajuntament, veure finalment, perquè el que ha passat aquí és que abans estaven ubicades d'una manera, canvia la ubicació i, per tant, s'han de posar d'acord de com es reparteixen els metres quadrats. I això és tot un procés reglat, eh? Això és molt administratiu i ja estem avançant força. O sigui, jo crec que cap a finals d'any alguna ja la tindrem resolta. I no caldria fer el projecte, o sigui que l'endemà ja es podria començar a pensar en projectes ja d'obra. Llavors, el calendari de l'Institut. A veure, el que el Consorci manté, Consorci, eh? Jo aquí faig de transmissió. Que l'any 23-24 es pugui començar provisionalment l'Institut a una altra ubicació i ens ha de dir quina, tot i que més o menys sabem per quina s'està apostant. El que no sabem és quan ells calculen que finalitzaran les obres i el que intuïm des del districte, tot i que han demanat ara la llicència, és que van en retards perquè al final... però la llicència la tenen ara, per tant... Per això la llicència la tenen ara, sí. Per tant, per molt ràpid que vagin, ja van amb un calendari bastant diferent del curs 23-24. Perquè ens sí, però una cosa, perquè serem nosaltres el Consorci, eh? I perquè us demanem també perquè sou el 40% del Consorci, sí, però perquè, ell, sí. A partir d'un aquest sentit. És a dir, nosaltres sabem que l'Institut va endavant, la construcció del nou institut, Vallcarca, els jardins com es llevaria, per fi, no hi ha cap impediment per fer-ho ja, finalment. Té llicència. Perquè... Té llicència, diguéssim. Per tant, a partir d'aquí... Hi ha un compromís del Consorci en què els nens que estan fent 6è actualment, l'any que ve estaran ja a l'Institut Vallcarca, a una altra ubicació que probablement serà l'Escola Poveda. No ho sabem, però ens diuen això. En qualsevol cas, el que no s'està informant, i us demanem que ens ajudeu en aquest sentit, és que moltes de les famílies, perquè nosaltres ho fem a través de les AFAs, però moltes no hi arribem, o d'aquestes escoles que són Poveda, Farigola, Montseny i Sagarra, doncs que se'ls informi que l'any que ve podran optar a l'escola, a l'Institut Vallcarca, perquè moltes no ho saben. Ah. Per tant, que ajudeu en aquesta transmissió, que nosaltres també ho estem apretant via coordinadora d'AFAS. Eh? Vale. Però que és important que la gent ho sàpiga, perquè si no aniran a mirar altres instituts. No? Perfecte. Bàsicament. Per això, cap problema. En quant a calendari, tenen llicència, però si han de licitar obres i són 2 anys, doncs estarem por ahí. Vale? Però bueno, no ens han dit encara quan ells calculen. Eh? Vale, i llavors, pel que fa a la Sandra i a la Marta,
Vale, a veure, no, primer dir, o sigui, quasi tots els processos que fem urbanístics tenen participació i sobretot a Gràcia. En el cas de les escales, es va fer en moment Covid i, per tant, no va ser tan xula, segurament. Van participar 100 veïns en les diferents sessions que es van fer i aquí són 3 sessions, vull dir que no és, i allà crec que en vam fer 2 i una de retorn. Vull dir que estaríem aquí mateix, vull dir que són processos, simplement que aquell va ser virtual i, per tant, no vam tenir l'oportunitat de trobar-nos in situ, no? Llavors, les respostes, o sigui, ara, jo crec que tindrem resposta i que us podrem transmetre no, cap a la tercera setmana de novembre, perquè jo encara no, o sigui, encara no me l'han traslladat i encara m'han demanat algunes setmanes. Hem demanat, perquè ens entenguem, com tornar-ho a fer, no tornar-ho a fer de zero, però saps, veníem sense cap prejudici, sense cap motxilla i, per tant, de dir, escolta, tornem-nos-les a mirar com si l'haguéssim de fer no? I no? Vull dir, sense cap a priorisme, no? Perquè és veritat que algú que porta 8 mesos dient que no hi cap, és difícil que ara digui, ostres, sí, mira, m'he donat compte que sí. Bueno, doncs escolta, tornem-nos a mirar i, per tant, aquí és veritat que l'equip de Becasa doncs, fins ara no havia jugat i, per tant, pot aportar també molta frescura. I aquí també per deixar-ho molt clar, o sigui, l'Ajuntament, si caben unes escales de baixada, les col·locarem. Compromís absolut. Si tècnicament no hi caben, no tenim manera de posar-les. Llavors, igual que abans parlàvem del carril bici de baixada i que no hi cabia, o parlàvem del carrer que hi havia uns arbres i que no podíem fer la cera més ampla, doncs en aquest cas ens passa el mateix, principalment a sota terra i també en alguns punts de dalt. No? Llavors, no és un tema de voluntat. Aquí l'únic dubte és que si aquest estudi ens segueix dient que no hi cabem, doncs si renunciem al projecte. Però jo el que sí que us puc assegurar és que difícilment, si aquest estudi no troba la solució, serà difícil que aparegui, no? I, per tant, ara, que no m'hagin dit res vol dir que això no és... Vull dir que potser sí, jo no t'ho sé dir. Vull dir, no és allò que m'han dit, Eloi, això ens ho hem mirat, són faves comptades, perquè s'ho estan mirant, m'estan demanant més temps, s'ho volen mirar bé, volen parlar-ho tot, tant el tema dels col·lectors de clavegram com el tema dels 80 centímetres, vull dir, s'ho estan mirant tot i també els estem proposant les alternatives, o sigui, que sigui un document potent a... perquè no anem amb un PowerPoint i amb uns, vull dir, que sigui un document Eloi, bueno, perdona. Que sigui en aquest cas complet. Eloi, perdona, això sí. Que estàs dient és la resposta en general al projecte, però les preguntes que t'he fet jo concretament, Becasa us ha contestat? No, Becasa m'ha demanat més temps. Jo calculo que cap a la tercera setmana de novembre ja tindrem alguna cosa per poder-vos explicar. Ah, d'acord. Sí, jo els he perseguit 2 vegades... M'han dit cap a meitats de novembre que ja es veuen en condicions. Ells s'estan coordinant també perquè a la vegada juga l'amplada de l'escala. Vull dir que tot està ahí connectado de si bajo uno, muevo el otro. I doncs ja em consta que és un equip amb diferents departaments amb l'encàrrec de fer mirar tots els ets i uts i totes les excepcions que puguem agafar-nos per si poden cabre. Aquest és el missatge que s'ha donat. I... No però, Eloi, tot el que nosaltres us vam preguntar i us vam aportar, això, que estava consultat a Becasa i consultat sí. Al COAC, al Col·legi d'Arquitectes, sí. Eren alternatives. Sí. És a dir, són coses que són alternatives i que demostren que sí que hi caben 2 escales. El que passa és que si cada vegada anem... Qui ha de donar a l'okay és l'arquitecte, que vol fer el seu projecte, que no té nassos de posar 2 escales i que no té cap interès... No, perquè si... Si sempre... Si aquest mateix arquitecte és el que ha de donar l'okay, nosaltres demanem no, que intervingueu vosaltres, Marta, sisplau. És més fàcil. O sigui, si Becasa diu que això es pot fer així, va a missa. Exacte. Demanem que, sisplau, vosaltres això intervingueu. O sigui, aquí la gràcia anem està... a preguntar a l'arquitecte no sortim d'aquí. L'arquitecte aquest no hi és, això per començar. Becasa el que diu és això jo ho puc fer així d'estret. Exacte. I per tant, això va a missa. Això ja no pot venir un altre dia. Ara, un altre dia pot dir, ojo, que quan tu em dius això, jo he de fer això. I aquesta potser sí que li... Aquí és on ells han de parlar i dir, no, però t'ho faig així. Ah, bueno, aquesta interlocució sí que pot haver-hi. Però Becasa té el seu criteri. I aquí sí que li hem demanat, escolta, el criteri que donem a tots els actors i també, no sé si es va parlar amb el col·legi, també he dit que es dirigeixen al col·legi, dir, escolta, i si cal algun informe extern, demanem-lo, és fer tot el possible. O sigui, en sèrio, no... És que som molt conscients que és difícil. Vale. Ho som molt conscients. Però tu que ets enginyer, estem demanant, per favor... Però jo no en sé tant, No, però que entrin enginyers i deixem-nos de paisatges i de dissenys, que ens interessa molt, però no és el cas. És la vida de la gent. I de veritat, és molt, molt, molt important. I us convidem una vegada més a que vingueu i segueu al banc i us tireu allà 15 minuts només.
i se us caurà la moral als peus, de dir com podem fer aquesta porqueria que els estem fotent a tots. Vale, jo crec que queda clar. Val, doncs si us sembla, ens queden dues intervencions més. L'Emilio Moscat i la Teresa Perramon. Doncs vosaltres dos sou els darrers. Buenas. Sí. Yo quería hablar del parque que hay al empezar la carretera San Cugat, carretera Rabassada, que yo creo que no se ha consensuado bien con los vecinos, no ha habido tabla de diálogo, porque la mayoría de los vecinos están en contra de que se pongan ahí los 34 pisos que están programados. Eso es una zona verde de hace mucho tiempo. Vaya. Con el cual los vecinos creemos que si se construyen ahí los pisos... Perdón. Es una zona complicada porque hay mucha polución. Está la Ronda de Dal, que es... se acaba de cubrir una zona cerca del hospital. Ahora me parece que queda la zona hasta Jericó. Claro, contra más se cubre, más humo sale por aquella parte. Y entonces, por las mañanas es imposible. Vienen de San Cugat por la carretera de Rabassada, hay caravanas de coches. Por el Valle Brón, caravanas de coches, porque la gente se desplaza al trabajo diariamente, y es una zona de mucha contaminación. Allí se quieren construir unos bloques que los vecinos no estamos de acuerdo, o sea que en este caso no ha habido una tabla de diálogo con los vecinos. Para eso se recogieron 1.450 firmas de vecinos que no quieren que esa zona verde se destruya. Se ha ofrecido, donde antiguamente, aunque pertenece a Hortas, a 400 metros, creo que se ofreció... el Instituto Berendez y Vidal, que estaba con ocupas, que lo desocuparon y lo tiraron todo, hay ahí un descampado impresionante y no se quieren hacer allí los pisos. No sé por qué motivo se destruye una zona verde y no se hacen en esta zona. También hay un espacio subiendo por Ana Piferré a mano derecha, que no sé si será del ayuntamiento o será privado, que los vecinos que viven por ahí están hartos de decir que hay muchas ratas. Y es un espacio que también caberían algunos pisos. Claro, en Barcelona se están haciendo muchas zonas verdes y aquí, en la parte de arriba, se destruyen las zonas verdes. A ver, este parque... Este parque es necesario y no ha habido una tabla de comunicación con los vecinos. La última reunión que se hizo fue en la biblioteca de Valle Brón, pero ya venían los pisos en los planos. Y no creo que las rondas de Dals en mucho tiempo se vayan a tapar en esa zona. Estaban muy desprotegidos. La clínica Quirón al lado. La ronda de Dals, mucha contaminación. La otra clínica, dos gasolineras. El colegio que hay enfrente también está al lado de dos gasolineras. No sé cómo los niños allí. Puede ser un peligro para los niños que estén un colegio al lado de dos gasolineras. Yo no sé cómo no lo han mirado esto. Y bueno, y la respuesta mía es que no queremos, los vecinos no queremos que ese parque se destruya. Bueno, yo acabaré de decir alguna cosita. Este parque, que es el parque, se llama el Parque de la Petanca, lo llevamos por las petancas que existen, que justamente está enfrente de lo que es la panadería, el bar, bueno, estamos, bueno, ya saben todos los vecinos y los vecinos se han hecho ruedas preguntando y ninguno quiere que se quite. ¿Por qué? Sencillamente es lo único que nos queda, nos lo han quitado ya todo, solo nos queda este pequeño parque. Referente a Gracia, hablo de Gracia, no hablo de Horta Guinardó, ¿vale? Hablo Gracia y es el único parque que queda, no queda nada más, sino o te vas a la montaña
o te vas bajando por Ana Piferrer al otro parque que hay, pero es que allí no baja nadie por Ana Piferrer. Entonces, por favor, lo que pedimos, está parado ahora en las obras, debido a que nos pusimos con pancartas, en manifestaciones, se ha hecho de todo, habido y por haber, ya lo sabéis. Además, las reuniones que se hicieron, vuelvo a repetir, en la biblioteca, las reuniones participativas para cubrir una ronda que no se hará hasta dentro de 15 o 20 años, que es para dejarla a los nietos, para dejarla a los hijos si quieres, pero que fue, en ella se ha contemplado que esta reunión que obligaba Habitacha, el departamento jurídico de Habitacha, que obligaba al ayuntamiento a hacer esa reunión con los vecinos en el segundo semestre como máximo, se hizo esta reunión diciendo que se iba a cubrir la ronda. Y no, la reunión ha sido para poder colocar los pisos. Se ha dicho, se le dijo al síndic de Greuxes que se había hecho ya la reunión con los vecinos dentro de estas reuniones y eso ha sido falso. Por lo tanto, a nosotros no se nos ha comentado nada, se habló de que, bueno, de la ronda, no se habló en ningún momento de que se hubiese comentado, si hubiese una tabla de negociación con los vecinos, para nada. Entonces, nos sentimos engañados totalmente. Entonces, queremos que realmente poder hablarlo, poder negociarlo, poder decir queremos ese trocito verde, ese trocito que nos queda, porque no nos queda nada más, no nos queda ya nada, porque lo otro, bien queríais colocar las petancas en el parque de Jericó, que bueno, se armó la Marimorena el día que vinieron todas las máquinas de aquí de Gracia, hasta con ambulancia incluida, tuvieron que llevarse un señor al hospital, y se luchó y no pudisteis poner las petancas en Jericó, que ya Sorta Guinardó, eso sí que lo cogisteis, pues ahora podéis coger también el Instituto Menéndez Pidal para hacer los pisos. Es un solar magnífico, un solar súper grande, un solar de acuerdo, es diferente, vale, es diferente Sorta Guinardó, vale, de acuerdo, pero ¿qué más da? Estamos en Barcelona, entonces para ponerse las medallas en Gracia, pues no me parece correcto que no se pueda aprovechar un terreno que es maravilloso. Y no 34 pisos, ahí podéis hacer los pisos, bueno, un montón de pisos. Entonces, por favor, dejarnos ese parque, que es lo único que nos queda a nivel llano, porque es que no tenemos nada más, o te bajas todo en bajadas o en subidas. Entonces, ¿qué nos vamos a la montaña? Como Gracia, es lo único que queda, no queda nada más. Y no nos quitéis ya lo único que nos queda, porque nos habéis quitado todo, hasta comercios, de todo, no nos queda ya nada. Y nosotros lo defendemos porque es como un diamante en bruto, porque es que no queda nada más. Perfecto. Doncs la Teresa... Nos quitáis el verde, lo poco verde. Mira, justamente el otro día pudimos hacer, el sábado, sin ir más lejos, hicimos una pequeña fiesta de otoño para que los vecinos se van conociendo, se va haciendo, pues lo hicimos en este parque, es que no teníamos nada más. Perfecte. És el únic. Sembla que el parque hi havia una altra veïna que també havia demanat. Gràcies, Sí, molt bé. La Teresa Ramon. Gràcies. Em pensava que no podria intervenir mai. Aleshores, jo vull parlar del passatge Montornès, però vull fer esment a tres qüestions prèvies. Primera, sobre el que s'ha dit dels arbres, sí que penso que els arbres és pecat treure'ls. I algú ha fet esment també a la qüestió ecològica sobre futures intervencions. Al carrer Montornès ja van treure la meitat dels plàtans que hi havia i la temperatura ha pujat. Per tant, amb les calors que hi ha i les que promet haver-hi, treure arbres sí que em sembla criminal. Segona, confirmo que el carrer Palou, jo hi vaig viure com a filla de mons pares molts anys, ara estic molt contenta de no viure-hi perquè la senyora, que és una llàstima que hi hagi marxat, el que ha de suportar aquesta senyora no m'ho vull ni imaginar, perquè jo he vist aquests grups de 15, 20 persones que perquè algú faci el negoci i s'ompli la saca cada setmana, cada cap de setmana, que tots els veïns hagin de suportar això, no crec que sigui una qüestió de que la pobra senyora que hi havia aquí ho hagi d'anar denunciant. Penso que és una cosa més greu. No és una zona per
per tenir-hi aquest desplegament turístic, no és un hotel, i tots els veïns pateixen el que alguns facin el seu agost any rere any. Per tant, jo ho reitero. Tercera, el carrer Capellades i Montornès es va fer una reforma integral i jo crec que no es van soterrar els telègrafs, per això que ho he explicat també. Allà es van fer totes les obres, s'ha fet la zona de pàrquing verd, tot està remodelat i no es van soterrar. Després també una cosa, és una curiositat molt ràpid perquè al principi m'ha semblat que dèieu que parlaríeu de la plaça Mons, jo no he sentit cap intervenció sobre la plaça Mons, jo tindria la curiositat de saber quin ha estat el pressupost de la plaça Mons perquè així com he vist molts veïns que demanaven escales mecàniques en d'altres llocs, no em semblava que hi hagués sol·licituds per la plaça Mons, les obres van durar més del doble del que s'havia anunciat, no hi ha cap arbre allà, per tant l'espai que s'ha guanyat suposadament pels veïns, com que peta el sol tot el dia, és impossible asseure-s'hi. Jo tinc aquesta curiositat. Si heu parlat de 5.000 per les escales mecàniques, quant va costar aquella plaça? Perquè primer es deien que treien les llambordes perquè ja hi havia veïns que es queixaven. Hi ha llambordes, que personalment m'agraden molt, però tot aquell projecte ha estat una mica estrany, segons he comentat als veïns. I ara vaig al tema que m'interessa de veritat, que és el passatge Montornès. El passatge Montornès, segons com, semblava que era un passatge privat, segons com. M'agradaria que m'escoltéssiu des de la mesa, tothom, perquè m'he esperat molta estona, per tant, us ho agrairia. Aleshores, el passatge Montornès, la setmana passada, el dia 20, van multar tots els cotxes aparcats amb aquest passatge. Amb aquest passatge fa més de 60 anys, des dels anys 50, s'hi ha aparcat sempre. L'endemà del dia de les multes vaig trobar dos guàrdies urbanes que estaven fent fotografies de la vorera. Ens van dir que aquesta vorera no complia les condicions d'una vorera, ni era prou ampla i, a més, hi ha postes i arbres, per tant, és impossible fer-lo servir com a vorera, però com que hi havia hagut una veïna de tot el carrer que s'havia queixat que no tenia prou espai per sortir, cosa que es podria posar en dubte perquè hi ha tota una zona marcada al davant, van multar tot el carrer sense avís previ. Segons els membres de la Guàrdia Urbana, que abans n'he vist un aquí, ells no estaven d'acord amb que s'hagués multat tothom sense cap avís previ. No hi va haver cap avís, sinó que deien que si una veïna multava, doncs aleshores havien d'actuar, tot i que no es pot considerar vorera. Ens van dir també que hi havia un projecte pel passatge Montornès. Aquest passatge Montornès se suposava que era de propietat privada, fa temps, però després, el 2008, va sortir un paper conforme abans ja havien fet cessió els veïns a l'Ajuntament i de fet estem pagant els guals des de fa molt temps i totes les despeses. Es van arreglar les clavegueres, de fet el carrer Montornès fa mitja lluna i el passatge el talla pel mig. En aquest passatge no s'han fet obres de clavegueram, per tant, està obert el clavegueram no és un tub tancat, sinó que està obert. No s'ha fet cap obra. Ens trobem ara amb que ens ho multen com si fos una zona que s'hagués treballat i s'hagués arreglat. No és el cas. Segurament ens haurem de mobilitzar els veïns perquè aquestes multes indiscriminades sense avís previ és un cop baix i costa d'entendre. La Guàrdia Urbana amb qui vam parlar estava d'acord amb nosaltres. Per tant, pregunta concreta, hi ha algun pla, tal com ens van apuntar pel passatge Montornès, d'alguna intervenció amb el passatge Montornès, estil carrer Montornès i carrer Palou? Segona, què ens recomaneu com a veïns? Si una veïna es queixa que posin multa a tot el carrer, a qui ens hem d'adreçar? Ens hem d'adreçar a l'Ajuntament, més enllà, diguem-ne, de reclamar-les i de fer-ho evident a la Guàrdia Urbana. Val, molt bé. Doncs, si us sembla, acabaríem amb aquestes dues. A veure, la primera intervenció.
per entendre com anem arribant en el projecte que vosaltres dèieu, eh? I ens consta que hi ha molts veïns que no estan d'acord amb la construcció d'aquests habitatges. O sigui, si nosaltres ara preguntem quina és la problemàtica de l'habitatge i de l'accés a l'habitatge a Barcelona, doncs surt amb un índex molt alt. De fet, el districte on els veïns més es queixen del problema d'accés a l'habitatge és Gràcia. O sigui, som el districte on més gent demana poder accedir a habitatge assequible. Per tant, tu has de donar una resposta a una demanda veïnal i a una queixa veïnal molt, molt, molt palesa, no? I que a més es tradueix amb la mesa d'emergència habitacional on tenim més de 2.000 persones, doncs, que avui en dia no tenen un habitatge assegurat, per veure com dins de la Gràcia o els seus entorns podem donar resposta a aquesta necessitat d'habitatge. Quan el cas de construir, estem parlant de segurament pel cap baix uns 2.000 habitatges, però si estiguéssim parlant d'un parc assequible, hauria d'arribar a un 30% del parc existent, com tenen les principals ciutats que avui en dia doncs, estan podent donar una resposta a contenció de preus. No és que ho solucionem amb la parcel·la d'Horta, o que no, estem parlant de que la parcel·la d'Horta, la parcel·la de Gràcia, la parcel·la de Sarrià, totes les parcel·les avui en dia actuals són extremadament insuficients. Ni que construíssim tots els solars que avui en dia té l'Ajuntament d'Habitatge Públic, ens aproparíem, perquè avui estem al districte de Gràcia, amb el que té menys habitatge públic, estem al 0,5, dic que hem d'arribar a un 30% d'habitatges aquí, però estem al 0,5, ens aproparíem ni por asomo a la necessitat real que avui en dia té la ciutat de poder garantir l'accés a l'habitatge. No, les estadístiques, les estadístiques no les dic jo, les diu la Generalitat i estan allà i són... D'acord. Llavors, sí, podem mirar com Barcelona ha augmentat en l'anterior mandat 40 hectàrees de verd, com està augmentant en aquest mandat 40 hectàrees de verd i on les augmentaran al barri de Gràcia i podreu veure com el verd a Gràcia avui en dia està augmentant i no disminuint. Quan Gràcia estudia quines opcions té, es dona compte que en el barri de Gràcia, que està altament consolidat, noves promocions d'habitatge seran poquíssimes. A l'àmbit de Vallcarca, que abans parlàvem, o a sòls que tenen qualificació d'equipament i que no s'han desenvolupat, com és el cas d'aquest verd que us dieu. Això és un sòl d'equipament, que és una reserva d'equipament pel futur. Quan un ajuntament planifica un planejament, sap que avui en dia té unes necessitats, però està planificant les necessitats d'aquí 30 anys. Si no s'haguessin planificat molts sòls d'equipament, de residències de gent gran, d'hospitals, d'escoles, on estem ficant les escoles de primària? On estem ficant els casals de gent gran? On estem ficant les escoles bressols? Les estem ficant en aquest casal que estem avui aquí, estava ficat com a equipament i durant molt de temps va tenir un ús provisional que era com un espai verd. I després, gràcies a que algú va pensar que jo potser en un futur necessitaríem, avui en dia és un casal de gent gran. Totes les escoles bressol que estem desplegant a tota la ciutat i al districte de Gràcia s'estan fent en sòls d'equipament. Moltes d'elles, abans de ser una escola bressol, havien sigut un ús provisional com el que teniu vosaltres amb unes petanques. I aquell projecte, quan arriba la necessitat de tenir una escola bressol, doncs es desenvolupa un projecte d'escola bressol. En aquest cas, esteu teniu un sòl d'equipament amb un ús provisional d'unes petanques. I la ciutat considera que necessita de forma urgent construir més habitatge assequible i col·loca aquí un projecte. I entenem perfectament, m'ha passat cada cop que hem volgut fer un projecte d'habitatge públic, hi ha hagut veïns que no estaven d'acord, doncs perquè perdien visibilitat, perquè perdien llum, perquè preferien tenir una zona sense habitatges que amb habitatges. Home, qui no preferiria tenir un parc davant de casa que no habitatges? Ara també hem d'entendre quina és la necessitat de la ciutat. Aquest projecte, també us ho hem explicat, s'aprova en Consell Plenari, per tant, no és un projecte que l'aprovi i el dirigeixi el govern, sinó que es consensua amb tota l'oposició, i justament, crec que va ser el mes passat, es van tornar a aprovar tots els sòls d'equipament que no s'havien executat, que també passarien a habitatge. El mateix projecte que tenim aquí s'ha tornat a aprovar amb majoria absoluta de tots els grups per activar més sòls d'equipaments i convertir-los en habitatge o habitatge dotacional. No? Jo comprenc perfectament, perquè ens ha passat a altres llocs de Gràcia, que hi havia veïns que deien, ostres, és que perdré visibilitat, és que això era un espai públic que fèiem servir molt i que s'acabaran convertint en habitatge equilibrat. Ojalà us diguéssim que tenim un 30% d'habitatge públic a la ciutat i que no cal, però malauradament estem a anys llum d'aquest percentatge i, per tant, jo entenc perfectament el que vosaltres situeu, però crec que també hem d'entendre que avui en dia hi ha 3.000 veïns de Gràcia que no tenen casa i que hem d'aconseguir que puguin accedir a un habitatge assequible. I el lliure mercat no ens està ajudant a que això sigui possible. De fet, estan pujant els preus de lloguer d'una forma preocupant. Llavors, pel que fa a la segona intervenció, que has tocat molts temes, jo acabem amb el tema dels pisos turístics. Jo completament d'acord. De fet, el primer que va fer l'Ajuntament és tancar 5.000 pisos turístics que eren il·legals.
O sigui, avui en dia, la legislació més dura respecte als apartaments d'usos turístics que hi ha a Europa és Barcelona. De fet, tant Amsterdam i diferents ciutats estan agafant el model de Barcelona a l'hora de ser, bueno, primer, tot pis turístic que no tingui llicència a desaparèixer, tancar-los, n'hem tancat més de 5.000, i després un règim molt fiscalitzador d'aquests pisos turístics. La necessitat d'haver-hi un telèfon per fer les queixes, sancions que siguin quantioses i que siguin contundents. Ara, malauradament, segueixin havent-ho casos com el d'aquesta veïna i que hem de seguir treballant perquè no és suficient. Però vaja, jo vull deixar molt clar que la persecució contra els usos pisos d'ús turístic il·legals hi és i seguirà sent, i la bona convivència contra els existents il·legalitzats doncs també l'hem d'exigir i hem de desenvolupar totes les eines, i no són suficients, perquè com bé el cas que ens ha explicat, jo crec que tots el coneixem d'algun familiar que s'ha trobat amb aquesta situació, no? Un pis que acaba amb llicència, que a més amb una rotació i gent molt jove i que acaba tenint unes... Llavors aquí és vital el que deia el gerent, no? O sigui, és un camí en què és molt important ser constant en la denúncia, i quan s'arriba a l'expedient són sancions quantioses, o sigui, són dissuasòries d'aquest mal ús. I si arribéssim a situacions més complexes, no? Perquè en alguns podem arribar a tenir situacions doncs més complexes, ja no només de convivències, poden arribar a retirar les llicències perfectament, no? L'únic que és veritat que és un procediment que, pel que ho està patint, és, bueno, no, ningú voldríem estar al seu lloc, i en això ens som plenament conscients, i sí que caminarem de també estar a sobre, jo crec, d'aquest cas concret i d'aquesta veïna per poder, des del districte, agilitzar tot el que sigui necessari. I ara sí, arribem... Bé, dic que a Plaça Mons sí que va... Molta gent va demanar la remodelació de Plaça Mons en molts consells de barri. És veritat que en el consell de barri a vegades sembla que tres intervencions són molt representatives d'un barri i potser no ho són tant, no? Avui aquí segurament no sabem si algunes intervencions realment reflectirien tot el pensar, no? Però és veritat que hi havia gent que insistentment va venir a molts espais de l'Ajuntament a demanar aquesta demanda de la reurbanització, no? I pel que fa, no sé, moltes, jo aquí no hi puc entrar en l'actuació, entenc. Sí. Pel que fa a l'actuació. Disculpa. El Jordi contestarà respecte a la transformació del carrer. Jo simplement comentar respecte a la intervenció de la Guàrdia Urbana amb l'aparcament irregular al passatge Montornès. Guàrdia Urbana ens explica que no té cap actuació programada al passatge Montornès, però acudeix a requeriment i davant d'una infracció d'aparcament irregular, doncs necessàriament ha d'actuar, i ho fa correctament en un lloc on no està permès l'aparcament. Una pràctica d'aparcament irregular, doncs si la Guàrdia Urbana si acudeix a requeriment d'un veí, doncs necessàriament doncs ha de multar. Si la multa no realment no és correcta, perquè doncs llavors podreu presentar les al·legacions oportunes si realment l'aparcament en aquest espai està permès. Si no està permès, doncs aquesta multa a requeriment d'una veïna alertant d'una situació que no és correcta, doncs la Guàrdia Urbana doncs, es veu obligada a fer aquesta actuació. Aquesta és la informació que ens trasllada des de Guàrdia Urbana. Està. No és acera, la cera és així. Afegeixo... La gent passa per la calçada, doncs llavors els cotxes es posen sobre aquesta cera, ha passat tant anys que està feta i que no l'arregla ningú. I això ens ho van dir, és que s'ha de veure. La Guàrdia Urbana va venir l'endemà a prendre mesures i va dir que ells havien passat centenars de cops per allà i no havien multat mai ningú, i que els hi semblava oportú que si això canviava perquè hi havia hagut tolerància, perquè allò no és una vorera, no reuneix les condicions, l'amplada mínima, que no sé si són 60 o 80, no ho reuneix, i que, per tant, ells consideraven que sí que s'hauria hagut d'avisar el veïnat, perquè ara hi ha zona verda al carrer Montornès i tal. Per tant, abans de pronunciar-vos, visualitzeu aquest passatge perquè és molt específic. Mira, jo, el que jo... Hi havia hagut tolerància per part de la Guàrdia Urbana quan fa uns anys s'havia parlat d'això. El que jo intueixo, i ara parlo d'intuïció, o sigui, que a més has donat la peça. El que ara hi ha hagut és el desplegament de tota la zona verda a tot l'àmbit de Gràcia. I, per tant, quan ens hem apropat a l'àmbit d'espais més informals, a molts llocs, però molts, o sigui, no només aquest passatge, i encara en tenim, i en podríem trobar, no sé, ens anem cap a, no, cap a Penitents, cap a Parkway, etc., àmbits en què hi havia aquesta pràctica, no? En molts d'ells, la zona verda
o l'ha regularitzat i li ha dit són aquestes, només una banda, no sé què, no sé quants, o ha posat fi a la tolerància i en alguns casos d'alguna manera s'ha arribat a la conclusió que allò segueix no amb una tolerància, però que no és un àmbit no regulat, perquè entenc que no, perquè hi havia alguns que eren culs de sacs de carrer. Llavors, jo entenc que estem amb una casuística d'aquestes. Llavors, com que es va fer una sessió, perquè ens va passar, si us en recordeu, amb alguns passatges d'això, parlem amb Guàrdia Urbana i us fem un retorn per tenir un criteri i perquè almenys es pugui saber quin és el criteri que s'establirà, si es pot o no mantenir un espai de tolerància i amb això ser molt clars. Llavors, jo desconec, perquè aquí direm... Això... Sí, sí, no. És que això passa en més llocs dels que us penseu, eh? I per tant, el que ha fet districte, i ho ha fet a tota la ciutat, sobretot a l'àmbit més de muntanya, és posar ordre, perquè la zona verda que ha acabat fent és perquè, si no, el perill, i això no té per què passar aquí, és, com que ara han col·locat zona verda i aquí tenia molt vehicle forani, les poques zones que quedin segurament acabaran col·lapsades de vehicle forani. I ara tu dius, no, si estic aparcant jo i no passa res. Quan comença a ser Vox Populi, que en aquella zona hi ha tolerància, no trobareu aparcament vosaltres. El que hi haurà seran tots els vehicles foranis que no volen anar a la zona verda i que us vindran a aparcar. Aquesta realitat pot passar en qualsevol moment. Però el que no està bé és que una veïna o algú truqui perquè està una mica bloquejat al seu pàrquing i multin tot el carrer. Això ja no t'ho puc... Jo aquí ja no puc entrar. El que sí que hem d'entendre és que deixar una zona de tolerància en un moment on al vehicle forani li han ficat tot zona verda pot acabar col·lapsada per vehicle forani. Perquè això ens passarà, perquè el vehicle forani acabarà sabent que en aquella zona es pot aparcar perquè hi haurà veïns que hi aparquen i llavors tindreu aquest conflicte. Per tant, no el solucionarem. El que hauríem d'aconseguir és que el poc que hi sigui estigui regulat i sigui en zona verda. D'acord amb el que dius, però quan hi ha un canvi tan radical en un carrer, s'ha d'avisar. I aquí és la nostra queixa que havia vosaltres a la Guàrdia Urbana, perquè nosaltres ja farem arribar les nostres queixes via vosaltres, dient quan una cosa canvia d'aquesta manera, s'ha d'avisar el veïnat, es posen papers... També ho podem fer arribar en aquests termes. I torno a insistir, si finalment aparquem, la cera no és viable, no és una cera. Llavors, més val que aparquem a sobre la cera, ens arregleu al carrer i ens feu unes aceres com Déu mana, o pas un... Que ho entenem, És que no. Si voleu, ara acabem i acabem de parlar. El problema és que si no està regulat, la zona verda és la protecció que sigui aparcament per vosaltres. Si no és zona verda, tindreu molt... És possible que hi hagi arribi forani. Deixeu-me dir una cosa també de la zona verda. Quan els veïns marxem a les 8 del matí, allò queda buit. Perquè, clar, no ve ningú a pagar 8 hores l'hora. Allò està buit. A les zones verdes es podien aprofitar aquests pàrquings. Per això es va fer la zona verda. Però llavors és que ningú els aprofita aquests... Bueno, hi havia molta queixa a molts veïns que vehicles foranis, a mesura que la zona verda es van extenent... La ciutat és de tothom. Estem parlant de milers de vehicles de fora de la ciutat que anaven a aparcar als barris de muntanya. Per què? Perquè la zona blava i verda de la ciutat havia anat creixent i havia anat expulsant a tot el vehicle forani en els barris de muntanya, que aparcava a dalt, agafava el metro i s'anava al centre. Sí, clar, és el que fa la gent. Doncs això, la solució, perquè molts barris es van estar queixant i reivindicant la zona verda, va ser, si us plau, posem-nos zona verda per protegir el nostre aparcament del vehicle forani. Sí. I us només us situo la política de la zona verda. Però quina llàstima, aquests llocs que no els aprofita ningú durant el dia. Bueno, escolta, sí. Sí. Bueno, en tot cas, Jordi, tu volies complementar. Sí, volia contestar tres coses que he comentat. Un, l'arbrat de la plaça Mons. Va arbrat a la plaça Mons. El problema és que el moment que va acabar l'obra no era el moment de plantació d'aquests arbres. Els arbres vindran amb el fred. És a dir, normalment, l'altre dia ho parlàvem, novembre és un bon moment per començar a plantar aquests arbres. És a la temporada de plantació. Has comentat el tema del cablejat de Montornès i Capellades. És un d'aquells casos que l'Ajuntament de Barcelona va fer la infraestructura soterrada i en aquest cas crec que és la companyia Telefònica, encara no ha baixat el cablejat en alguns punts. Endesa sí que el va baixar. Telefònica no l'ha baixat en alguns punts i encara queda algun pal per fer la conversió. Després, el tema de la reurbanització. És correcte, l'any 2015 vam fer un projecte de reurbanització del passatge del Montornès, però en aquell moment va aflorar documentació que posava en dubte la propietat municipal. Es va resoldre el dubte, es va aclarir que la propietat era municipal, estava documentat, es va finalitzar el registre de l'Ajuntament de Barcelona, que era el que en aquell moment no ens va permetre tirar endavant el projecte de reurbanització. El projecte de reurbanització, un projecte que preveu una transformació d'aquell carrer, està fet.
És veritat que del 2015 ara caldria una revisió, han modificat algunes normatives, evidentment els preus que es van aplicar en el seu moment no són els mateixos que faria que correspondria ara. Jo el que us convido és, en el moment que estem, aquest projecte no s'impulsarà perquè no tenim el pressupost per executar aquestes obres, però amb el següent mandat, en l'àmbit que es coneix com el PAT, la definició de les actuacions que es fan a càrrec del pressupost municipal del següent mandat, podem posar aquest projecte i vosaltres, com a veïns, també podeu demanar que aquest projecte hi sigui. Que sapigueu que el projecte de reurbanització es va fer. Inclús el podríem tornar a posar sobre la taula i tornar-lo a participar amb els veïns a veure si dona resposta a les vostres inquietuds. Però que sapigueu que en el seu moment, quan es va redactar, que és com us sonava a vosaltres, es va interrompre perquè en aquell moment faltava alguna documentació respecte a la propietat. Val, doncs, escolteu... Moltes gràcies. Per... Ara ens quedem, però jo crec que aixequem la sessió i així tothom que vol anar se'n pot anar i si hi ha algun dubte ens quedem i el resolem. Doncs som-hi.